M'he ficat un crono, però... Vint, lo màxim. Jo crec que... Bon dia. Hola. Sí, se sent, eh? Vale. Això és com quan... Com quan a classe no comença la classe. Jo estic envoltat de professors universitaris. Hola, bon dia. Això és com quan he de començar una classe a la universitat. Però bueno, vosaltres sou més disciplinats que els estudiants.
Bueno, bon dia a tots i a totes, parlamentaris, membres del Govern de la Generalitat, magistrats, magistrades, fiscals, acadèmics, professionals de l'advocacia, operadors jurídics i, en definitiva, totes les entitats, autoritats, institucions doncs, que avui ens acompanyeu. Bon dia a tothom. Primer de tot, moltes gràcies a tots i a totes per haver vingut en aquest acte del Departament i pel Departament i pel conjunt del Govern. És un acte que és important. És important perquè a continuació presentarem una estratègia que suposa un salt qualitatiu del model català d'execució penal, de l'aposta catalana pel medi obert i per la reinserció. Com sabeu, durant els 40 anys des de 1983, Catalunya ha estat l'única administració autonòmica amb competències en execució penal. Governs de diferent signe polític han anat desenvolupant un model que ha acabat sent un model propi, un model humanista, un model basat en la reinserció i la rehabilitació de les persones privades de llibertat. I un dels pilars d'aquest model és l'aposta pel medi obert, és a dir, pel tractament i la intervenció en el marc de la comunitat. Perquè la pena també es pot complir fora dels centres penitenciaris i, de fet, les xifres ens diuen que en molts casos és una alternativa preferible a l'internament. Mentre que el 26% dels interns i internes que acaben la condemna tancats als centres penitenciaris tornaran a delinquir, només un 10% de les persones classificades en tercer grau o en llibertats condicionals reincidiran. Aquestes són dades de la darrera taxa de reincidència penitenciària a Catalunya, un estudi realitzat amb una metodologia rigorosa. Controlant, si controlem estadísticament totes les variables, la diferència entre sortir a la comunitat des de l'internament o des del medi obert és de 12 punts. Per tant, l'evidència científica, l'evidència criminològica contemporània ens mostra que l'internament penitenciari interposa una barrera molt gruixuda entre l'intern, interna i el seu entorn social, el seu entorn laboral o familiar, i també ens mostra que les penes excessivament llargues en privació de llibertat o excessivament rígides acaben sent negatives per a la salut física i mental de la persona i també sobre la seva autonomia. Expressat d'una forma clara, la presó en molts casos no ajuda. No ajuda la persona tancada, però tampoc el conjunt de la societat. El conjunt de la ciutadania és la primera interessada en que la persona de llibertat, privada de llibertat, surti de la presó millor de com ha entrat. Una política doncs, de reinserció eficaç garanteix que els interns i internes no reincideixin després de finalitzar la condemna, evitant així futures víctimes. L'aposta per l'obertalitat penitenciària és doncs, una aposta eficaç a favor de la cohesió social i de la seguretat ciutadana. Hem d'encaminar-nos cap a models avançats propis d'alguns països de l'Europa continental i del nord, on el compliment de la pena en comunitat és la normalitat. L'internament penitenciari es reserva en molts països avançats d'Europa en els casos greus i també en relació amb aquelles persones més inadaptades que encara no estan preparades per retornar a la vida en societat. A Catalunya, una xifra, un 42% de la població penitenciària es troba en situació o bé de presó provisional a l'espera de judici o bé complint penes de presó inferiors als 2 anys, és a dir, per delictes lleus, sovint vinculats a la pobresa i a l'exclusió. Són 3.700 persones que tenim en aquesta situació. I com sabem que menys presó són menys delictes, com a responsables polítics tenim l'obligació de posar-hi la mirada, els recursos i les eines en la direcció d'augmentar el medi obert. D'aquí
la importància d'aquesta estratègia nacional d'obertalitat penitenciària que presentem avui, que inclou 15 mesures de reducció de l'internament. Aquestes mesures pretenen impulsar alternatives a la pena de presó, en alguns casos les mesures penals alternatives, o reduir l'internament innecessari en altres. Per tant, va en dues direccions. És un pla que avança cap a l'objectiu de situar el medi obert com una mesura normal i habitual del compliment de la pena. I és que, i ja per anar acabant, voldria posar també sobre la taula una altra idea. La política penitenciària ha de dialogar amb la resta de polítiques de benestar per dues raons, i per això no treballem només sols i soles des del departament, sinó dialoguem també amb altres departaments i altres institucions i el teixit social. Primer, per prevenir l'entrada de gent al sistema. Les presons de Catalunya estan poblades de persones que han comès delictes vinculats a situacions de pobresa i exclusió. L'exclusió penal apareix en escena quan han fallat l'estat del benestar. Per tant, tenim una relació important de la nostra política pública amb altres polítiques públiques. I segon, la política penitenciària s'incardina en el sistema de benestar perquè no podem treballar el trànsit de la presó a la comunitat, no podem garantir aquesta segona oportunitat sense un acompanyament efectiu en termes de treball, salut o habitatge. I és per això que l'estratègia que presentem avui va molt més enllà d'un pla sectorial. És una estratègia nacional, una estratègia de país, una estratègia coordinada per justícia, però en la que també hi participen altres departaments com salut, drets socials, empresa i treball, territori, interior, igualtat i feminismes. A tots ells i elles vull agrair la seva feina quotidiana, la feina que fem cada dia per fer avançar les polítiques públiques, reconeixement que també estenc al conjunt dels equips del departament que dirigeixo i en especial al coordinador de l'estratègia que ens explicarà les mesures del pla a continuació. També vull fer arribar un agraïment sincer a l'aportació desinteressada que han fet diferents acadèmics i acadèmiques, entitats socials, de drets humans, professionals de l'advocacia, de la magistratura, operadors jurídics en general. Aquesta estratègia s'ha elaborat d'una forma conjunta amb una part molt important del talent del país en matèria penal, en matèria criminològica, en matèria de drets humans, i realment ha estat un luxe poder comptar amb tots ells i totes elles. I acabo agraint també la participació dels i les ponents que parlaran en la jornada d'avui. Després de la presentació de l'estratègia i d'un breu descans, podrem gaudir d'un diàleg entre la professora de Criminologia de la Universitat Pompeu Fabra, la Cristina Guerri, i la doctora Gemma Barona, que dirigeix l'Institut Basc de Criminologia. I la jornada acabarà després amb una taula rodona que comptarà amb la participació del magistrat de l'Audiència Provincial de Girona, Víctor Correas, de la subdirectora de Programes de Rehabilitació i Sanitat del nostre departament, la Gemma Torres, i del catedràtic de Dret Penal i Criminologia, José Ángel Brandariz. Esperem que gaudiu d'una jornada que ha de posar les bases per donar un nou impuls a l'aposta catalana pel medi obert, aquesta aposta que ens ha caracteritzat com a país i que hem anat construint al llarg d'aquests 40 anys. Un impuls que contribueix a donar forma al model de país que volem, un país més cohesionat, més segur i sense víctimes. Dono la paraula a continuació al coordinador de l'estratègia, el panelista Josep Maria Torrent, que explicarà les mesures de l'estratègia i després aquesta presentació del secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima, l'Amand Calderó. Moltes gràcies a tothom. Realment aquesta sala fa goig. Crec que el tema s'ho mereix. I, per tant, espero que disfruteu d'aquestes jornades que en aquesta primera part presentem pròpiament l'estratègia i en la segona part tindrem un debat més acadèmic i també coneixent què succeeix en altres contextos avançats que, de fet, ens hi hem d'emmillar
Bueno, m'enteneu, no? Gràcies i passo la paraula. Bé, moltes gràcies, consellera. Bé, la meva idea, com que el temps també és limitat i són diverses mesures, era fer una pinzellada pels tres blocs en els que s'estructura i les 15 mesures de les que consta. Aquestes feines s'inicien al febrer de l'any passat per mandat del conseller Ubasart, precisament, i parteixen de quatre premisses. Una primera premissa, que com ja ha dit la consellera, és que a Catalunya tenim un 42% de població penitenciària que es distribueix entre presos preventius i presos que estan complint penes inferiors a 2 anys, la qual cosa ja ens dona un diagnòstic d'un percentatge molt significatiu de població penitenciària a una situació on possiblement hi hauria alternatives perquè no hi estigués, una constatació de l'èxit del model d'execució penal català en les polítiques vinculades a un acostament ràpid cap a mitjans oberts, alhora d'un advertiment des de l'any 2019, des de l'any 2020, sobre l'alentiment en el que estem immersos ara mateix en la progressió d'aquestes persones cap al tercer grau. Des de l'any 2019, principis del 20, amb el començament de la pandèmia, fins a l'any 2023, hi ha hagut una caiguda que no és només necessari remuntar, sinó que a més és necessari aprofundir en ella. Una de les ponents ahir ens recordava amb un exemple molt, molt significatiu que és impossible ensenyar a nedar algú dins un submarí. Llavors, aquesta és la lògica que ha d'imperar en l'execució penal amb les persones que estan dins dels centres penitenciaris. Una altra és la necessitat d'innovar en la cooperació, en una cooperació multiagència entre actors que s'ha demostrat efectiva. Passar del que és la separació de poders, que és necessària en un estat democràtic de dret, a una cooperació entre poders també, perquè a més dona millors resultats. Ens ajuda a prendre millors decisions, tant des de l'àmbit judicial com des de l'àmbit d'execució penal penitenciària com des de l'àmbit tècnic. I per últim, la conveniència, diria gairebé la conveniència imperativa, d'elaborar un catàleg d'eines concretes que respectant el marc legislatiu penal en el que estem ens permetin abandonar definitivament, que ja començaria a ser hora, pràctiques del segle XIX i posar-les al dia del món on els hi toca viure. Aquestes eines, a més, són concretes i són realitzables en el marc competencial que tenim. Durant aquests últims 9 mesos s'ha treballat en aquest document i han treballat més de 20 persones, entre tècnics del Departament de Justícia, magistrats, fiscals, advocats i acadèmics i entitats del teixit social, en aquesta lògica que els deia de la cooperació multiagència. No té cap sentit impulsar mesures que visquin al marge de l'impuls d'altres mesures que altres entitats que participen del procés penal tenen encomanada. L'estratègia consta, per anar molt ràpid, l'estratègia nacional consta de 3 blocs que estan definits en funció de la naturalesa de cada mesura, del moment i del lloc on opera. Una primera seria la intervenció comunitària per contenir internaments penitenciaris innecessaris. Una segona seria, un segon bloc, un reforç del principi d'última ràtio de l'ingrés penitenciari. Vull recordar que l'última ràtio és el pressupòsit democràtic en el que es fonamenta la possibilitat d'imposar una pena de presó a un estat democràtic. I un tercer bloc que seria, una vegada tenim persones dins dels centres penitenciaris, el reforçament, el reforç dels espais de reinserció dins d'aquests centres penitenciaris. Les mesures que estan dins del primer bloc, el d'intervenció comunitària per contenir internaments innecessaris, consten de 3 mesures. Una primera és l'impuls al medi obert i la derivació a la comunitat. Necessitem tornar a fer un avançament en el moment de començar a aplicar eines progressives d'acostament. Parlo de permisos ordinaris, parlo de sortides programades. L'any 2019 a Catalunya hi havia un 35% de població penitenciària que gaudia d'aquests permisos. Aquesta xifra ha caigut i cal aprofundir en ella i cal recuperar-la. Això té un efecte rebot en un segon element, que és la progressió i l'impuls en les classificacions en tercer grau. S'han de començar a donar tercers graus a Catalunya a partir que el mínim legal ho comenci a permetre. No hem d'esperar més temps del necessari. I dins d'aquesta primera mesura també, un increment dels recursos externs, ambulatoris, que permeten donar contingut als programes individuals de tractament i acostar les persones a la comunitat. En aquest sentit,
Aquest any 2024 s'incrementen en 52 noves places les unitats dependents, que passen de 309 a 361, i una d'elles s'incorpora en una zona específica per a joves. Passen de 91 a 101 les places en els recursos residencials d'acollida amb persones sense domicili i amb especial necessitat educativa, i es produeix també, es produirà un enfortiment dels programes que desenvolupen les entitats col·laboradores, que, com tots vostès saben, són un pilar essencial a l'execució penal del nostre model. Una segona mesura dins d'aquest primer bloc seria l'impuls, el necessari impuls, m'atreviria a dir, alguns dels magistrats de Catalunya són pioners en aquestes mesures, de la derivació cap als equips de justícia restaurativa en una fase prèvia a l'execució de la pena. I per què parlo d'una fase prèvia d'execució de la pena? Perquè volem enfocar aquests processos de justícia restaurativa en la condició de suspensió de la pena de l'article 83.1b, que permet i dona marge per impulsar processos de justícia restaurativa que posterior puguin ser valorats pels òrgans judicials com una condició apta per suspendre penes de presó. I especialment en aquells delictes de naturalesa menys greu i en aquells delictes que no són contravents jurídics col·lectius, sinó que tenen una víctima i que tenen un victimari concret i cada permetre, òbviament, sempre que la víctima així ho vulgui, iniciar procediments que abans de saber com resultarà el procediment ja ens encarin a una reparació d'aquestes víctimes més enllà del resultat. La tercera mesura i última d'aquest primer bloc passaria per l'impuls de l'obtenció, l'establiment d'un protocol, en això el CICAC ens ha ajudat moltíssim i vull reconèixer, l'impuls de l'obtenció de documentació de persones internes estrangeres. No són moltes, però a Catalunya continua passant que tenim persones dins dels centres penitenciaris que no estan identificades. No comptem amb la documentació, no sabem d'on venen i no sabem qui són, només tenen un NIS. A més, vull aprofitar això per deixar una dada. Les persones estrangeres a Catalunya cometen delictes de menys gravetat que les persones nacionals. Les dades ens indiquen que cometen delictes vinculats a penes de 4.8 anys versus 7 anys de les persones nacionals. I, en canvi, accedeixen a règims oberts a una proporció molt inferior, un 13,5% front un 21,5%. A més, no tenim cap impediment legal per classificar aquestes persones en tercer grau penitenciari. No en tenim cap. De forma que en el moment en què els puguem identificar, les persones que ens consta que encara no ho estan, hem de poder-ho fer i no les hem de mantenir dins només pel fet que no estiguin identificades. En aquest sentit, impulsarem un protocol amb el FICAC perquè, a més, aquestes persones normalment estan en règim de presó preventiva i, per tant, tenim un temps llarg per fer un exercici de recopilació d'informació que pot ser molt útil a l'administració penitenciària. Un segon bloc d'aquestes mesures, i és un bloc del que estem especialment orgullosos, és el reforç del principi d'última ràtio en l'ingrés penitenciari. En la lògica que els explicava a l'inici de la meva intervenció de combinar la separació de poders i la cooperació entre poders. Com els he dit, un 20% de les persones que estan en presons catalanes estan en règim de presó preventiva. Per tant, tenen els seus drets fonamentals i particularment la presumpció d'innocència sense màcula fins que no hi hagi una sentència ferma, però pateixen un procés de dessocialització que els avança la pena i que, a més, impedeix un tractament penitenciari complet perquè no se les pot classificar. La primera mesura d'aquest bloc consistirà en fer un pla pilot per assessorar els òrgans judicials que consensuem en la presa de decisions en les suspensions extraordinàries. Hem constatat que les suspensions ordinàries es donen amb certa facilitat quan es compleixen els requisits ordinaris. Això no passa tan sovint amb les extraordinàries del 80.3. Per tant, amb això reforcem el tenor literal de l'article 80.3 del Codi Penal, que parla de valorar les circumstàncies personals, la naturalesa dels fets, la conducta i l'esforç per reparar el dany. Reproduïm, en certa manera, la lògica dels metges forenses. Impulsarem un pla pilot amb tècnics dels equips d'assessorament tècnic penal que estaran en el jutjat on es determini i que permetran que els magistrats que tinguin dubtes sobre la conveniència d'atorgar o no atorgar aquest 80.3 els hi puguin demanar informes en aquest sentit que s'emetin amb rapidesa i que s'emetin amb capacitat tècnica. Òbviament això no precondiciona la decisió, però sí que ajuda a l'òrgan que l'ha de prendre. Una segona mesura és impulsarem un pla pilot de pulseres electròniques, el que es coneix com a front door, en la fase cautelar, en la fase d'instrucció. Per què? Impulsarem no només perquè tenim un 20% de persones que estan en preventiva, en un percentatge molt significativament alt per risc de fuga,
sinó perquè el marc legislatiu espanyol ho permet i perquè les recomanacions internacionals, l'última, la 2023/681 de 8 de desembre de l'any passat, ens obliguen a articular mesures alternatives a la reclusió en fase d'investigació. És cert que serà una mesura pionera a l'estat espanyol, però no es tracta només de si és o no és pionera, perquè hi ha altres països com Portugal, que fa gairebé 2 dècades que ho estan practicant, sinó perquè ens permet ampliar el catàleg d'eines que com a administració de justícia posem a disposició dels magistrats perquè tinguin un catàleg més nutrit per aplicar la pena, per aplicar la mesura cautelar restrictiva de llibertat només en els casos on sigui imprescindible. I amb això, en realitat, estem matant 2 ocells d'un tret. També garantim millor els drets fonamentals a persones investigades que no han estat encara condemnades i que, per tant, tenen dret a defensa, tenen dret a presumpció d'innocència i tenen dret a que, en la mesura del possible, no se'ls avanci una pena que encara està per veure si se'ls ha o no se'ls ha d'aplicar. Aquest pla pilot, a més, anirà acompanyat d'un estudi per veure i per valorar els resultats, que està estudiat en altres indrets del món, que això no és tan senzill, sinó que a vegades es produeixen biaixos que hem d'estudiar i hem de veure en què resulta. Una segona mesura que s'impulsa des de la Secretaria d'Administració de Justícia és un pla pilot que, si no em corregeix la secretària, es començarà a aplicar ja aquesta primavera, el mes de maig, a putactes, que com saben vostès és una mesura normalment cautelar en el procediment penal, amb control d'identificació biomètrica. Què fem amb això? Millorem la seguretat? Millorem la fiabilitat d'aquestes mesures i creiem que revertirà en una menor imposició d'altres mesures cautelars més greus que a vegades s'acaben imposant per la manca de fiabilitat que tenen les apotactes. El que els deia al començament, hem de saltar d'un model que continua anclat en el segle XIX i hem de saltar un model tecnològic del segle XXI que ens permeti garantir drets i treure feina als jutjats. I treure feina als jutjats, que és una cosa molt important també. I una quarta, que no té tant a veure amb aquesta cooperació entre òrgans judicials i Administració Catalana de Justícia, sinó que té a veure amb una fase d'execució penal ja pròpiament, que és la revisió dels requisits objectius del protocol de classificació inicial a medi obert, el que nosaltres coneixem com a CIMO. El secretari Calderó el va impulsar, crec que va ser el setembre o el novembre de l'any 2020, va començar com un pla pilot també, com aquestes mesures que els explico, que va funcionar, que va donar resultats, que després es va estructurar a tot el territori, arreu del país, i per tant creiem que és el moment de revisar-lo per fer-lo més ampli, fer-lo més flexible i que més persones puguin començar a estar directament en centres oberts penitenciaris, que és la finalitat. I entrant en el tercer bloc, amb això vaig acabant, un reforç dels espais de reinserció dins els centres penitenciaris. En primer lloc, com vostès saben, Catalunya és pionera, m'atreviria a dir, capdavantera en processos de justícia restaurativa. Els serveis de la Generalitat fa molts anys que ho fan, han innovat molt durant aquests anys, de fet aquest any crec que hem celebrat l'aniversari, i durant aquest any 2023 ja no parlo d'una fase prèvia a l'execució de la pena, sinó quan ja tenim interns dins dels centres. Aquest any 2023 es van fer 14 processos dins d'aquests centres. L'any 2024 s'impulsarà un pla al Camp de Tarragona que presti aquest servei en totes les fases del procediment i dins dels centres penitenciaris, concretament a Mas d'Enric i el Centre Obert de Tarragona que vam inaugurar aquest any, i s'incorporaran 12 professionals. És una estimació, un cost aproximadament de 450.000 euros. Una segona, i això té a veure molt amb els resultats de l'estudi de reincidència que va fer el CEGFE, es tracta de reduir els casos de multireincidents per delictes vinculats a la seguretat vial. Per què? Per dues raons. En primer lloc, perquè tenen un índex de reincidència més alt que en altres delictes més greus, però en canvi compleixen penes molt més curtes. Llavors, el que hem d'intentar és tallar aquest cercle criminogen on una persona primer comet un delicte on no se li imposa una pena de presó, comet el mateix delicte una altra vegada i s'imposa una altra pena que encara no és privativa de llibertat, però la tercera o la quarta condemna d'aquesta persona entra per complir una pena d'1 any, 1 any i mig de presó, que a més impedeix un tractament efectiu. De quina forma es pot cooperar a solucionar això? Doncs aquest últim semestre de l'any 2023 es va subscriure des de la Secretaria de Mesures Penals un conveni amb la Federació Catalana d'Autoescoles per incidir en la formació, ja sigui en la preparació de la teòrica, diguem-ne, de les persones que estiguin dins per aquest tipus de delictes i també en l'inici, d'aquells que ja tinguin la teòrica, òbviament, en l'inici de les pràctiques, ja sigui en permisos ordinaris o en sortides programades. De forma que aquestes persones, quan tornin
a la societat després de complir aquesta condemna, podran cometre igual altres delictes que estiguin vinculats a això, però tallarem aquest cercle criminogen que al final acaba generant un goteig. Això ens ho explicaven alguns magistrats. Sempre acaben veient les mateixes persones pels mateixos delictes i això és quelcom amb un índex de reincidència d'aproximadament del 15% que hem de tallar des de l'àmbit competencial que ens pertoca. Com a quarta mesura, i això ja està en vigor, es va dictar una instrucció des de la Direcció General d'Afers Penitenciaris, consensuada amb la Fiscalia de Vigilància Penitenciària de Catalunya, per facilitar la comunicació amb les purgacions de grau. Com saben vostès, des de fa aproximadament un any i mig, dos, la progressió de grau, quan s'acorda des de la Direcció General Penitenciària, queda en suspens si la Fiscalia ho recorre a efectes de la revisió o bé del jutjat de vigilància penitenciària o bé de l'òrgan sentenciador. Bé, aquests tràmits, també per una qüestió de la coordinació entre administracions, a vegades són llargs i ens podem tirar setmanes abans no sabem què farà el Ministeri Fiscal, que pot recórrer o pot no recórrer. Què s'ha fet? S'ha establert un canal de comunicació directe entre la Direcció General i la Fiscalia de Vigilància Penitenciària, una bústia, diguem-ne, on des de la Direcció General es comunica la progressió de grau i Fiscalia comunica, i a més està, puc dir que està funcionant molt bé, comunica en un termini màxim de 5 dies quina decisió prendrà. Si ens indica que no recorrerà, aquesta mesura ja no ens esperem executar-la. No tenim l'intern en una situació d'incertesa on no li podem dir en quin moment i de quina forma s'executarà aquesta mesura. Si es recorre, òbviament, això queda en suspens fins que hi hagi una decisió. Una cinquena seria la unificació, i això cal remarcar, com deia la consellera, que hi està havent una cooperació realment molt, molt virtuosa entre el Departament de Justícia i el Departament de Salut. S'està treballant en una unificació del catàleg de prestació de serveis entre el Departament de Justícia i el de Salut. Com saben, dins dels centres penitenciaris hi ha dos departaments que intervenen, un és el de Justícia i l'altre és el de Salut. Això no passa en altres sistemes de l'Estat, on també els serveis de salut es presten des del Ministeri de l'Interior. I cal avançar en un catàleg unificat, entre altres coses i els efectes que aquí ens ocupa, perquè ens ajuda i ajuda els magistrats en les suspensions extraordinàries, no del 80.3, sinó del 80.5. Com se saben, el Codi Penal, en les suspensions del 80.5, és més flexible tant en l'àmbit penològic, però exigeix que s'acrediti o bé la consecució d'una deshabituació o bé el seguiment d'un tractament. Això en persones que estan en llibertat provisional és relativament fàcil, però en persones que estan privades preventivament de llibertat és especialment complicat. Llavors, aquests tractaments a vegades no són mèdics o no són farmacològics, sinó que es presten per altres tècnics del departament i hem de poder acreditar davant dels jutjats d'executòria, dels jutjats penals, de les audiències provincials, que el tractament que s'ha fet dins del centre penitenciari és compatible amb els requisits de l'article 80.5 perquè s'acordi la suspensió i es pugui seguir en un tractament ambulatori fora de presó. Una sisena mesura és el projecte Viu en Digital, que molts de vostès ja es coneixen, és un projecte ambiciós, finançat amb fons Next Generation. El secretari Calderó sempre diu que ens permet trencar aquesta bretxa digital entre els centres penitenciaris i l'exterior. Si no concorren raons de seguretat, no hi ha cap raó per la qual els interns no puguin mantenir un contacte fluid i normalitzat amb el seu entorn familiar fora de la presó, perquè a més tenim acreditat que això ajuda a la reinserció i a una millor progressió i més ràpida de grau. Això s'integrarà, donarem més detalls més endavant perquè és un pla més gran, però s'integrarà dins un nou sistema d'informació d'execució penal que es diu CIEP. Una setena mesura, en el sentit que els deia també de la cooperació multiagència entre entitats, que no només són jutges, no només són fiscals, no només són advocats, sinó que també són les entitats del teixit social, que és molt important no només reconèixer la seva feina, sinó entendre que sense elles el sistema d'execució penal català no funcionaria. Intensifiquem les atribucions que tenen en la taula de participació social. Hi haurà una revisió de l'ordre just 370/2009, de 23 de juliol, bàsicament en dos sentits. S'ampliarà l'àmbit d'actuació de les taules de segon nivell, que de fet de facto ja s'estava fent, i s'incorporarà
la figura d'un coordinador com a enllaç entre l'administració i les entitats col·laboradores. I això té un sentit molt concret, i de fet ahir el secretari Calderó ho recordava en una visita que vam fer a Mas d'Enric, perquè el que volem no és només que cooperin, sinó que participin en la determinació i en la decisió de la política pública en execució penal. D'acord? I per últim, implantarem una eina de cribatge en la detecció de situacions de tràfic d'éssers humans. Per què? Es va fer un estudi, crec que va ser l'any passat, des del CEGFE, concretament des de l'Observatori de Justícia de Violències Masclistes, on es va constatar que en termes de prevalença, el tràfic d'éssers humans és la tercera forma de delinqüència després de la sexual i la laboral. Tanmateix tenim un problema, que és que durant la fase declarativa, diríem, del procediment, abans d'arribar a sentència, durant la instrucció, durant la fase d'enjudiciament, la pròpia naturalesa d'aquest fenomen impedeix que aflori, que són persones que normalment venen coaccionades, no tenen recursos i que, a més, es troben en una situació on se'ls fa molt difícil explicar en quines condicions han acabat venint al país per cometre aquesta delinqüència. De fet, crec que l'Audiència Provincial de Barcelona fa un o dos anys va dictar la primera sentència on reconeixia que una persona inicialment acusada de tràfic de drogues en realitat era una víctima. Hem d'aprofundir en l'erradicació d'aquest fenomen. Però és veritat que els requisits per aquesta exempció de responsabilitat criminal que ens marca l'article 177 bis 11 del Codi Penal, per la pròpia naturalesa del fet, ho fa molt difícil. Fa molt difícil que flori. I nosaltres, com a administració penitenciària, quedem vinculats, en certa manera, pel contingut dels fets provats d'una sentència. Per tant, no podem revertir el contingut de la sentència. El que sí que podem fer és utilitzar aquesta eina de cribatge dins dels centres penitenciaris per detectar supòsits compatibles amb això que aflorin i adaptar els plans individuals de tractament i la progressió penitenciària a les circumstàncies concretes d'aquestes persones. Per tant, allò que no va poder aflorar durant una primera fase de fiscalització judicial pot aflorar en una segona fase. Tenim tècnics especialistes que tenen eines suficients per fer-ho i que, a més, poden adaptar, perquè, a més, aquestes persones normalment el que volen és tornar a casa seva. És una fenomenologia completament diferent de la que tenim amb altres supòsits delictius. Per tant, implementarem aquesta eina de cribatge i la idea és poder detectar supòsits on això succeeix, adaptar el pla individual de tractament, adaptar les progressions de grau i sobretot donar-los i posar al seu abast les necessitats d'informació i d'assessorament que això demandi. Si hi ha alguna pregunta després sobre alguna de les 15, perquè he anat molt ràpid, estic a la seva disposició i moltes gràcies per la paciència. Bé, molt bon dia a totes i a tots. I la veritat és que agraïm molt l'assistència en aquesta jornada. Veure doncs una representació en aquesta sala tan diversificada de persones que tenim d'alguna manera papers diferents en la mateixa pel·lícula, jo crec que és quelcom molt positiu. No? O sigui, el diàleg, la col·laboració amb els fiscals, amb els jutges, amb els diputats, amb els magistrats i magistrades, amb els diferents professionals, jo crec que és el que ens fa créixer i segur que ens fa ser més forts. No? Per tant, la primera nota positiva d'aquesta presentació avui és veure doncs, les cares de persones, insisteixo que tenim papers diferents en la mateixa pel·lícula i això fa que la pel·lícula sigui millor. No? M'agradaria començar també per agrair molt al Josep Maria Torrent el lideratge i la coordinació del grup de treball. Penso que ha fet una feina molt, molt interessant de coordinació dels diferents actors també de la Secretaria de Mesures Penals i d'altres secretaries també del Departament de Justícia, l'Administració de Justícia. I per tant, doncs, agrair-li molt el lideratge i coordinació i també aquesta bona presentació que ens ha fet avui, que sens dubte doncs, penso que ens clarifica també moltes coses. No? La consellera ho ha dit, però jo també vull passar doncs, per agrair als professionals de la Secretaria de Mesures Penals doncs, l'esforç que també estan fent en aquesta línia de treball. Penso que estem molt convençuts i per tant doncs, avui venim a dir aquí que estem convençuts i ho farem bé.
També agrair a la Secretaria d'Administració de Justícia doncs, també la seva participació, al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, als diferents departaments de la Generalitat, aquí també tenim representació dels diferents departaments, Educació, Salut, Territori, el SOC, Drets Socials, Interior, Igualtat i Feminisme, per l'esforç i la col·laboració conjunta en aquest treball. No? Agrair també la col·laboració de magistrats i magistrades del CICAC, també, aquí també hi ha presència, dels professionals de l'àmbit universitari i acadèmic i de les entitats socials, perquè, insisteixo, aquesta suma és la que ens ha fet doncs, fer una estratègia que, en definitiva, hi creiem molt i creiem que és molt positiva. Per tant, el valor d'aquest treball, d'aquesta estratègia, és justament el valor de la participació i la col·laboració i, per tant, creiem que ha sortit doncs, un plantejament de línies d'actuació força ric des d'aquest punt de vista. No? A mi m'agrada no desaprofitar cap ocasió per dir que nosaltres refermem sempre una vegada més que l'equip del Departament de Justícia i Drets i Memòria apostem de manera decidida per la missió de treballar per acompanyar els processos educatius d'inclusió i de reinserció de les persones, per disminuir els índexs de reincidència i per garantir una millor atenció a les víctimes. És una missió realment que té un calat social important. No? En definitiva, com deia abans la consellera, treballem per una societat més cohesionada, amb més cohesió social, més justa, més integradora, més segura i amb menys víctimes. I aquest, d'alguna manera, és el capteniment que tenim, insisteixo, és un capteniment que val la pena doncs, esforçar-s'hi molt. No? Que a Catalunya 8 de cada 10 persones que ingressen a un centre penitenciari no tornin a delinquir, crec que ens demostra que anem a la bona direcció i, per tant, hem de seguir treballant en aquesta línia. No? I en aquest sentit, estem molt convençuts també que cal defensar amb fermesa la idea que l'internament hauria de ser la darrera resposta del sistema penal. I ens n'hauríem de convèncer tots en aquest sentit. No? I que cal apostar amb determinació per les mesures penals alternatives, per la justícia restaurativa, per la mediació i el règim obert. L'evidència científica i les dades de reincidència avalen aquesta línia de treball. Hem de tenir molt present aquest horitzó i treballar intensament i decididament per fer-lo possible. Això, aquí hi ha molts professionals de l'àmbit d'execució penal, penso que també hem de tenir molt clar tots que això és un objectiu essencial i prioritari. I aquesta estratègia que presentem avui per nosaltres és un objectiu essencial i prioritari. El company Josep Maria ha presentat 15 mesures que preveu aquesta estratègia. Jo vull demanar aquí el compromís de tots els professionals nostres de l'àmbit de justícia. El compromís en aquestes mesures, que evidentment no és un catàleg de mesures tancades, el compromís sobretot en recuperar, com deia ell, el percentatge de règim obert. Hem caigut en els últims anys i això crec que ho hem de remuntar. I remuntar-ho sobretot perquè els resultats de remuntar això vol dir que la societat serà una societat més segura també. No? I per tant aconseguirem també donar més expectatives de futur també a les persones. No? Crec, ell ho comentava i crec que és molt important, la justícia restaurativa i la justícia juvenil en l'àmbit del medi obert també hem de créixer i crec que és molt important recuperar també el percentatge de permisos de sortida que ha caigut 5 punts en el darrer any i per tant això en els darrers 2 anys. Per tant això és un tema que ens ha de fer treballar i incrementar el nostre treball en aquest sentit. Jo sóc un gran defensor i el departament som uns grans defensors de treballar la transició presó-comunitat, no? I des d'aquest punt de vista estem convençudíssims que el pla de suport comunitari ha de ser una peça clau de la nostra política. No? Que cal incrementar el suport comunitari, ens calen més unitats dependents, en tenim 14 i passarem a 17 aquest any, però n'hem de fer més. Les unitats dependents són un bon instrument per treballar amb el tercer grau en una situació ja més normalitzada. Ens calen més recursos d'acollida, en tenim forces, però com deia el Josep Maria, doncs, aquest any farem un salt i hem de seguir fent aquest salt. I ens cal més suport a la tasca d'entitats col·laboradores i de voluntariat. Ho parlàvem l'altre dia amb la consellera després d'una visita a una entitat. No? Si tinguéssim en els barris i ciutats del nostre país més entitats i amb més suport per part de les administracions, evidentment treballaríem millor per les polítiques d'inserció comunitària. No? I en un moment on s'alça també la veu doncs, de persones que parlen contínuament de la necessitat d'expulsar persones, nosaltres apostem per polítiques d'integració comunitària i d'inserció social, perquè creiem que això és quelcom molt important també. Des d'aquest punt de vista ho hem de fer, hem de reivindicar i posar l'accent en la necessitat d'articular més polítiques d'intervenció comunitària i d'integració social. Això creiem que és molt, molt necessari. No? Cal també posar en joc, com deia el Josep Maria en una de les seves mesures que ha presentat,
cal posar en joc processos de justícia restaurativa en totes les fases del procediment penal. Si analitzem una mica les dades que tenim, realment, per exemple, en l'àmbit penitenciari tenim molta feina a fer. En altres àmbits segurament hem avançat més, però en l'àmbit penitenciari tenim molta feina a fer. Per tant, és important doncs, posar en joc processos de justícia restaurativa a les fases del procediment penal que ens permetin assolir més suspensions, com deia, de condemnes, més permisos, més règim obert, més llibertat condicional, i això estem compromesos a fer-ho i ho volem fer. Les mesures que ha treballat l'equip van en aquesta línia i representen, sens dubte, una millora en aquest camí. Ho deia abans, no pretenem presentar una proposta tancada i, per tant, sempre hem d'exhortar els nostres professionals i nosaltres mateixos i tots els actors d'aquesta pel·lícula, hem de tenir molt clar que cal reflexió, anàlisi, avaluació i actitud de millora per, d'alguna manera, anar avançant i donar respostes a noves realitats socials que se'ns presenten. Ho diem, la consellera ho diu molt, no hi ha dubte que davant de polítiques punitivistes el que ens cal és aprofundir més en la prevenció del delicte i en les polítiques d'integració. I creiem fermament. Les penes llargues perjudiquen les expectatives de reinserció. Això ho hem de tenir molt clar, perquè és una evidència també científica. No? Ho deia en Josep Maria, també hem de reflexionar el per què avui dia encara la majoria de la població penitenciària a Catalunya està en presó preventiva o empresonada per delictes lleus o menys greus. No? Segurament aquí tenim molta feina a fer. No? Cal buscar respostes penals més efectives i útils que ofereixin oportunitats i millors perspectives de futur. Això és evident. Ho diem també, la reinserció no és incompatible amb el sentit retributiu de la pena ni amb la reparació a les víctimes, i es treballa amb més efectivitat des d'una intervenció social i comunitària que prioritzi una progressió ràpida cap al medi obert. I deixeu-me acabar dient que l'estratègia que presentem avui explicita l'aposta decidida per aquesta obertalitat del sistema d'execució penal. Moltes gràcies per la feina de tots els professionals. Crec que hi ha una qualitat extraordinària en l'àmbit d'execució penal. Jo penso que això val la pena dir-ho, perquè realment hi ha gent molt implicada que viu molt les coses i que realment es creu la feina que fa. No? Jo dic que ens hem de creure que aquesta és una línia de treball, ens ho creiem i amb tota seguretat que ho farem. I no ho dubteu, que aquesta és una bona línia que afegeix valor al nostre sistema d'execució penal. Moltes gràcies. Bon dia. Hola. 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 Hola.
Bon dia. Sí, un, dos, tres. A veure. Hola, hola. Sí? Bon dia. A veure, un, dos, tres, sí. Ara sí, l'únic potser està una miqueta... Si el company pot pujar una mica més la taula. Un, dos... Un, dos, tres... Quatre, cinc, sis, set, vuit, nou... Un, dos... Sí, disculpeu, comencem... D'acord, ens passarà... Ens passarà una mica com abans, exacte, que començarem, com deia la consellera, com quan comencem les classes a la facultat. Perfecte, ara sí. Bé, benvingut una altra vegada. Comencem amb aquest segon bloc de la jornada. Té un plantejament més reflexiu i ho fem a través de dues taules. La primera doncs, versarà, o tindrà un enfocament més, si voleu, filosòfic, no? Sobre les tendències actuals en política criminal, i hem posat aquest nom, i introdueixo tot seguit a les dues ponents que ens acompanyen. D'una banda, la senyora Gemma Barona Martínez, ella és directora de l'Institut Basc de Criminologia i doctora en Dret Penal per la Universitat del País Basc. Moltes gràcies i benvinguda. I al seu costat, la Cristina Guerri Fernández, és criminòloga també i doctora en Dret per la Universitat Pompeu Fabra. Benvinguda, moltes gràcies a totes dues per acompanyar-nos. Comencem amb una pregunta que enllaça molt amb aquest enfocament filosòfic que li hem volgut donar aquest espai, que és d'on ve, no?, aquesta necessitat relativament moderna per parlar de reducció penitenciària. Bueno, perdón por no poder expresarme en catalán y muchísimas gracias, lo quiero recordar también porque esta idea de diálogo creo que tiene mucho que ver con esta estrategia de apertura, que en sí mismo también de hortalidad, que es una palabra muy, muy bonita y muy significativa. Yo creo que deberíamos recordar algo obvio y es que la pena de prisión en sí misma fue una alternativa a otras penas crueles, e inhumanas antes del surgimiento de un derecho penal moderno, ¿no? Pero claro, esto sucede hace ya mucho tiempo y estamos en 2024. Y la cuestión es preguntarnos, y es una cuestión muy compleja, como has mencionado, Ainhoa, porque es preguntarnos por una política criminal que no cree más daños, es preguntarnos por qué y qué implica decidir que una conducta es delito y todas las decisiones que van aparejadas. Y eso es la política criminal, decidir qué es delito, qué no es delito. Cuando decimos que es delito, vienen toda una serie de preguntas a continuación, que son también muy complejas y que deberíamos hacerlas dentro de un contexto normativo y también informadas por la evidencia científica criminológica. Y al final va a haber una cuestión ética de valoración también política. Y entra entonces la cuestión de que decimos que es delito, ¿cómo lo sancionamos penalmente? No tiene que ser solamente la pena de prisión. Pero cuando es la pena de prisión, además, vienen luego toda una serie de decisiones también. ¿Cómo tienen que ser las prisiones? ¿Qué ocurre dentro de las prisiones? ¿Qué ocurre cuando las personas salen de prisión? Y toda esa cuestión de la sujeción especial y de las obligaciones que se crean cuando optamos por la prisión. Por lo tanto, el tema del reduccionismo es algo que en criminología en ocasiones se encuentra como balanceado entre la utopía, que no lo es tanto, el horizonte del abolicionismo, y, por otro lado, el uso abusivo y excesivo e irracional de la prisión con los costes que conlleva. Entonces, aquí tenemos claro que tenemos unos estándares, tenemos que tomar decisiones en política criminal en un estado de derecho social y democrático dentro de un contexto que nos obliga
porque si no tendríamos que salir de ese contexto. Y ese contexto son los estándares mínimos de derechos humanos que son claros. Naciones Unidas, Consejo de Europa, Naciones Unidas con las reglas de Tokio, que son de 1990, el Consejo de Europa, las reglas más recientes en cuanto a lo que supone el probation, en cuanto a lo que supone las medidas comunitarias. Y lo que nos están diciendo es que tenemos que ir hacia ese reduccionismo. No es que sea una cuestión optativa, sino que es lo que está, nos está informando, aunque sea soft law. Pero, por otro lado, también están todos, y en eso se basan estas normas, todos los, esos principios garantistas, ese principio tan importante de mínima intervención, ese principio de última ratio, también que lo podemos unir, por supuesto, con la necesidad de la pena. Y junto a esto está toda la evidencia científica, que es mucha en todos los territorios. Bueno, quisiera decir que además Cataluña ha hecho una labor que no, no se ha hecho en otros territorios, de todos los estudios que hay sobre lo que implica la decisión de la, bueno, adoptar la prisión y lo que implica qué tipo de prisión, cuántos años en prisión, esos costes sociales, que son unos costes siempre en un juego de espejos que no solamente son individuales, sino que son familiares, que son comunitarios. Y esto es muy interesante. Entonces, la idea del reduccionismo está en las reglas de Tokio, en concreto en el principio 1.5, nos hablan de un reduccionismo inextricablemente unido al respeto de los derechos humanos y dice las exigencias de justicia social y de rehabilitación, con toda la puerta de lo que puede suponer. Y me gustaría decir que en el principio 1.4 dice que esas sanciones tienen que tener en cuenta alternativas, las necesidades de seguridad, las de reinserción y las de reparación a la víctima, como si fuesen diferentes. Y esto yo lo dejo aquí para no extenderme, pero creo que al leer las 15 medidas, al leer esta idea de apertura de obertalidad, está el cuestionamiento de que sean diferentes estos intereses. Yo creo que luego igual nos va a dar pie para ello, pero bueno. Cristina, ¿qué hi afegiries? Bueno, jo crec que fonamentalment al principi de... Crec que és important el que has esmentat en relació al principi d'humanitat, no? Per què volem reduir... És important perquè inicialment la presó, com deia, es va concebre com un càstig més humà davant d'altres càstigs corporals, però amb el temps l'evidència empírica dels qui hem fet recerca a presó no ens mostra que realment d'humà no és... A presó no estem privant només de llibertat, estem privant de moltes altres coses. Estem privant de contacte amb la família, estem privant... té conseqüències, com s'ha esmentat també abans, no? Té conseqüències a nivell físic quan s'està empresonat durant molt de temps, a nivell de la vista, de com es perceben els sons, no? Tot això, el que s'ha vist és que el càstig en si no és més humà. Però no és només hi ha una qüestió d'humanitat, sinó dels costos socials que té, sinó que també el que s'ha vist és que, bueno, és una pena molt costosa que no és tan efectiva com es creia, no? Es parteix de la idea de que la presó, com una amenaça, afavorirà que no delinqueixi la gent i que quan més llarga sigui la pena amb la que s'amenaça, menys delinquirà la gent. Bueno, l'evidència que tenim una mica en aquesta línia ens mostra que la dissuasió que se li dona o que se li atribueix a la pena de presó no és tal, que, i sobretot el que està més clar és que allargar més les penes a partir d'uns certs anys no augmenta la dissuasió. Per tant, estem augmentant un càstig, un mal, una pena que no és tan humana com inicialment es creia. Estem augmentant un cost, no? En certa manera, aquí a Catalunya i a la resta de l'Estat teníem unes taxes d'empresonament molt altes, fins més o menys als anys 2010, que va començar a baixar, no? No és casualitat que el moment en el que comença a baixar la gent a presó sigui també el moment de la crisi econòmica, no? És també com una mica reduir la població penitenciària ens ajuda, en certa manera, també a estalviar costos a nivell social. I bueno, en aquesta línia, no? Que és costosa per unes... i no s'aconsegueix la prevenció que a nivell general creiem que s'hauria de donar, no? Per tant, sobretot tenint en compte, si ens posem a mirar qui hi ha a presó, s'ha esmentat abans, no? Tenim molta gent a presó que no ha estat condemnada, que està patint condicions
iguals a les de persones que sí que han estat condemnades, que en principi estan patint un càstig, tenen condicions iguals. S'ha dit abans la xifra, quasi una cinquena part de la població penitenciària. Tenim gent que ha comès delictes que no són especialment greus i que estan patint també aquestes conseqüències, no? Tot per uns costos socials que potser ens estem començant a plantejar que no compensen, no? I una mica d'aquí és d'on ve aquesta idea del reduccionisme. I per tant, és possible i desitjable o és una fantasia, una utopia, com deia abans la Gemma, un model on complir pena fora de la presó sigui lo habitual? Bueno, el que dèiem, hi ha molta gent a presó, no? També podem analitzar els diferents perfils i també podem creure que no per tots els tipus de delictes ens cal la presó, no? Quan una de les principals apostes d'aquesta estratègia, que trobo molt positiva, és per la potenciació del medi obert, no? Del compliment de penes en règim obert o en altres tipus d'establiments que no siguin centres penitenciaris tancats. I bueno, això és... ara estem per sota, estem al 25-26%, crec, de la població condemnada. Els països nòrdics, per exemple, on és molt més habitual l'ús de la presó oberta, estan en el 50% de la població penitenciària, no? Realment és factible, com a mínim, per certs tipus de delictes ens ho podem plantejar, no? Bueno, és bo que ens ho plantegem, bo que comencem a apostar per aquestes mesures. Hem vist que al final també tenim altres exemples en el context comparat, no? Per exemple, els Països Baixos, a principis dels 2000, tenien una taxa d'empresonament bastant elevada, igual que la que tenim ara nosaltres aquí, més o menys, i es va fer una decisió de política criminal de reduir l'empresonament, de potenciar les mesures penals alternatives, i van baixar de més o menys 100 persones per cada 100.000 habitants. Ara estan a 56 en comparació, que és l'estàndard que tenen també Alemanya, Bèlgica, etc. No? Això va ser una decisió de política criminal. Si prenem aquesta decisió, si volem apostar per aquestes mesures, es pot. Tenim exemples en el nostre entorn que ens serveixen de referent, no? Van aconseguir buidar presons, literalment, que es van quedar en presons buides, no? Que després van arribar a llogar a altres països, que això ja és una altra qüestió, no? Però es van quedar literalment en presons buides. Amb la qual cosa, no és una utopia, és algo que és factible si creiem, com sembla que s'està fent aquí a Catalunya, si creiem que això es pot fer. Gemma. Sí, yo la verdad es que creo que lo utópico, lo que se plantea como utópico es la abolición. Los abolicionistas podemos pensar, bueno, en el ámbito de la criminología, Niels Christie y Luke Huseman, cuando se no solamente de la prisión, sino del sistema penal en general. Y esto hoy por hoy nos puede parecer utópico, pero creo que es un horizonte al que dirigirse. Ese horizonte permite hablar de reduccionismo en el camino. A mí me gusta mucho, ¿no? Bueno, pues esta imagen de la estrategia, que es caminar, un camino que se ha emprendido. Se ha emprendido el camino, hay un pie en el suelo, y se es muy realista, y hay otro pie que va con una imaginación criminológica, victimológica, ética, pero es que está afincada, que está enraizada en ese suelo que tenemos. Y ese suelo que tenemos es insatisfactorio totalmente. Si no se hiciese este tipo de política reduccionista, se incumpliría con los estándares de derechos humanos, se desoiría lo que nos están diciendo en la evidencia empírica, que sería como construir un puente sin escuchar lo que dicen los técnicos, los ingenieros, con los riesgos que eso llevaría, y además se incumplirían principios éticos de humanidad básicos. Creo que cualquier persona que hayamos estado en prisión, con todo el trabajo muy valorable, y no es lo mismo una prisión de un lugar que de otro, sabemos que implica mucho más que la privación de libertad, que el trabajo de las personas cuando salen de prisión está por hacer todavía. Salen de prisión y a dónde salen, cómo salen, ¿no? Está la cuestión en sí misma, ¿no? Y bueno, quiero recordar que estábamos recordando a un profesor como un Ignacio Muñagorri, cuando decía que bueno, es que la prisión es un poco enseñar a nadar dentro de un submarino, ¿no? Y la cuestión está también en que aunque hay mucha porosidad, mucha intervención, y aquí en Cataluña en concreto, de organizaciones, esa porosidad de la prisión y fuera de la prisión, pero no deja de tener esas claves de institución social que hacen difícil.
¿Qué ha pasado, por ejemplo? No solamente no es, o sea, no es utópico. Utópico me refería es más la idea del abolicionismo, pero que no. Y en esto me encantaría otro debate, quizá más en sede universitaria, a ver cómo incluso el abolicionismo no es utópico. Pero bueno, este es otro debate. Pero desde luego el reduccionismo no lo es, porque tenemos dos ejemplos, como nos ha dicho Cristina. Eso implica, lo que sí implica, evidentemente, una política reduccionista implica, no solamente en papel, sino también en aplicación, en derecho vivido, implica poner los pasos y examinar esos pasos para ver que se va en esa dirección. Pero pensemos, por ejemplo, en menores. ¿No es la jurisdicción de menores también, desde la certeza de que intervenir penalmente causa más daños y causa estigmatización? Eso, vamos a decir, es el corazón, al menos teóricamente, de la justicia de menores, la no intervención. Porque sabemos que la intervención penal causa más estigmatización y más daños. Esa idea de menores, que está ya muy arraigada, con mayor o menor éxito después en la práctica, ¿por qué no aplicarla en adultos? ¿Qué es lo que...? Porque además está avalado no solamente por estudios criminológicos más concretos de reincidencia y desistimiento, incluso neurocientíficos. ¿Qué es lo que hace que las personas pueden cambiar? ¿Qué es lo, cuando decimos hablar de la reinserción, qué significa esto? ¿Cómo propiciamos ese cambio? El empezar a caminar, ¿no? Y en esta imagen, pues también faltarían que no es una cuestión de hacerlo uno mismo. Hay muchos más pasos que se ponen a caminar. Y a veces hay tropiezos, pero uno está en ese horizonte. Entonces, en ese sentido, no lo veo como utópico. Y en ese sentido, es una cuestión... además que tenemos países donde nos podemos comparar que no son tan separados culturalmente e incluso periodos de tiempo también. Uh-huh. ¿Por qué ocurre? Y ahí es muy interesante. Sabiendo también que el no optar por ese reduccionismo provoca más exclusión social. Porque si hay algo que tenemos claro es que el sistema penal, no intencionalmente que se está una persona pensando en hacer esto, el sistema penal causa y ahonda la exclusión social. Y lo ha dicho también la consellera al principio. Y esto es muy importante saber, porque realmente en sí mismo tiene algo que es irreductible de discriminatorio. Y esto es inadmisible. Es inadmisible, ¿no? Porque además está provocando que esa exclusión social y esto está muy estudiado, se perpetúe intergeneracionalmente. I esto lo podemos... Cosas mucho más difíciles se han hecho. Uh-huh. Ara parlàvem, perquè algú diria bueno, aquest discurs és un discurs que és bonista, d'acord? Teniu dades, però no. Parlàvem del victimari, sobretot. I abans has apuntat també, ho ha apuntat, el tema dels costos socials. Què volen les víctimes? És a dir, més enllà del soroll mediàtic, d'aquest debat moltes vegades enverinat amb una mirada molt, molt contaminat pel punitivisme, què és la ciència que ens diu que volen les víctimes? Volen més presó? Cristina, ahora, Cristina me complementará porque yo creo que además que los estudios que han hecho ellos también... Me gustaría indicar también lo primero de todo... Y esto depende en qué foro se diga, puede resultar problemático. Nosotros hemos trabajado con víctimas en casos también que bueno, hay también una manipulación muchas veces política de las emociones y del dolor de las víctimas, ¿no? Del sufrimiento de las víctimas, porque las víctimas de delitos graves son seres sufrientes que intentan rehacer sus vidas. Y lo que nos dicen todos los estudios, sabemos ya muy bien lo que necesitan las víctimas, cuáles son las necesidades de las víctimas. Ha comenzado los estudios empíricos, los estudios victimológicos. ¿Y cómo se hace esto? Pues entrevistando a las víctimas, con estudios en profundidad y con encuestas de victimización también. Pero sobre todo con estudios en profundidad. Porque las víctimas de delitos graves especialmente, que son las más fáciles también de manipular, son seres sufrientes que continúan viviendo, salvo en casos extremos que no han podido continuar viviendo, ¿no? Y tenemos ya, está muy bien catalogado cuáles son las necesidades de las víctimas. Se habla de 5 necesidades de las víctimas. Y una primera necesidad es que sean reconocidas. Que sean reconocidas de que lo que les ha ocurrido no lo merecían. Y es un injusto y no está aceptado por la sociedad, que alguien se tiene que hacer responsable, pero sobre todo que no vuelva a suceder. Ni contra ellas ni contra nadie más. Entonces, en estudios que tenemos, que no, desgraciadamente en nuestro país, que se tienen que impulsar más los estudios criminológicos, tanto en el País Vasco, en Cataluña, pero en general, no tenemos muchos estudios, pero los que tenemos, lo que nos están diciendo
sobre todo en el mundo anglosajón, es que las víctimas no son más punitivas que la sociedad, más bien al contrario. Y especialmente las víctimas de delitos graves son menos punitivas que una persona que no ha sufrido un delito grave. ¿Y esto cómo se hace? Preguntando. Se pone un escenario, se dice, para este delito, ¿qué pena crees que le correspondería? Y especialmente las víctimas que han sufrido delitos graves, y esto hay diversas explicaciones sobre la capacidad de convivencia, etcétera, no están pidiendo. Pero sí están pidiendo algo que se deja sin hacer. Es decir, si yo pongo una pena más grave, no estoy resolviendo, o sea, el Estado está invirtiendo en prisiones, pero no está resolviendo varios problemas que quedan sin resolver. Y tenemos ejemplos muy claros, por ejemplo, en el País Vasco. ¿Qué ocurren cuando las personas salen de prisión después de muchísimos años? ¿Cómo salen? ¿Ha habido un reconocimiento del daño? ¿No ha habido un reconocimiento? ¿Qué ocurre? ¿Qué ha pasado con la víctima mientras tanto? ¿Se le ha dado un tratamiento psicológico que en su caso necesitaba? ¿Cuánto tiempo? Entonces, esas necesidades se han transformado en derechos, algunas necesidades se han transformado en derechos en el Estatuto de la Víctima por un mandato de la Unión Europea, la directiva del año 2012. Pero es un brindis al sol. Esa directiva se está incumpliendo. Esa directiva no se cumple y es la razón, ha habido un avance, no digo que no, y es la razón por la que está actualmente en reforma. Pero, y con esto termino, también hay una cosa muy, muy interesante que nos están diciendo los estudios victimológicos, especialmente con delitos graves, esto sí que lo tengo que decir. Y es que los procesos de desvictimización y los procesos de reinserción, en cuanto a procesos psicosociales y comunitarios, no son tan diferentes. Y esto está muy relacionado con los estudios de justicia restaurativa, que están presididos por la voluntariedad. No es café para todos, es solamente para las personas que les interese y en el momento que les interese. Pero esos procesos de vuelta a la sociedad, esto es lo que a mí me gusta mucho. Agnese Moro, la hija de Aldo Moro, llama la necesidad de retornar a la sociedad. Las víctimas de delitos graves se les quiebra su vida en dos y sienten una soledad ética, un no entendimiento. Y necesitan retornar a la vida, a una vida plena, a una vida donde recuperen su autonomía, donde puedan seguir viviendo aunque les falte una pierna o aunque sigan que tener que tomar medicación. Y esto ocurre también para las personas que han cometido un delito. Hay que trabajar en esa idea, ¿no?, también de responsabilización activa, siempre dentro del respeto de la dignidad de la persona. Pero ese proceso de reinserción y el proceso de desvictimización, todos los estudios sobre el desistimiento de Maruna, de McNeil, todos los estudios también sobre victimología crítica nos están diciendo que algo que hemos separado siempre, que son procesos individuales y sociales que en el fondo quieren decir ese retorno a la vida. Y yo no puedo retornar a una vida plena si no tengo un apoyo de la familia, si no tengo un apoyo de la sociedad. Entonces, esto es muy interesante, que no sean procesos tan distintos. Y esto ya hay muchos estudios, algunos en el sector de la justicia restaurativa, pero en otros en el campo del desistimiento. Cristina, sobre aquest, també, sobre aquest binomi punitivisme-seguretat, el que també comentava la Cristina. Sí. Ai, la Gemma. Una mica la qüestió respecte a les víctimes és plantejar-nos en quin moment els hi donem veu i per què, o si els estem donant veu, també per començar, no? Perquè molts cops se'ls dona veu perquè es diu les víctimes ho demanden, però no sabem ni quines víctimes ni sabem si realment han dit d'on surt aquesta demanda. No? És plantejar-nos quin espai o quin lloc estan ocupant en tot el procés penal. No? Abans ha parlat de Nils Christie. Nils Christie el que deia és que el que hem fet amb el sistema de justícia penal és treure-li el delicte a la víctima. No? La víctima, que és qui pateix el delicte, diem no, el delicte és un mal a la societat i, per tant, tenim el Ministeri Fiscal que representa tota la societat i que demana una pena pel victimari. I quan parlem de la víctima, de què demanen les víctimes, de més càstig, que és l'únic que li estem oferint a la víctima. No? En aquest debat que s'està donant socialment, molts cops només diem quants anys de presó pel victimari li estem oferint a la víctima. I com deia ell, és realment això el que volen les víctimes? És realment el que necessiten? És aquesta la forma adequada de donar-los una reparació moral? Les experiències de justícia restaurativa mostren que per a algunes víctimes és molt important tot aquest procés. No? Hem vist que fins i tot aquí a l'Estat, amb els casos del terrorisme, s'han fet algunes víctimes, han volgut fer processos de justícia restaurativa amb els victimaris, perquè això els hi resulta reparador a elles. No?
és pensar només el que estem oferint càstig, de vegades la responsabilitat civil, quan participen en el procés penal és com a testimonis, no?, per ajudar a reforçar la prova i ajudar a la condemna. No els estem donant realment el protagonisme que haurien de tenir en tant a víctimes, no?, en tant a quines necessitats tenen. El que esmentava de la directiva, van fer l'estatut de la víctima del delicte, però al final, en la pràctica, realment estan rebent les víctimes l'ajuda que necessiten. No? Sempre parlem d'aquesta qüestió del càstig, estem invertint diners en castigar el victimari, i de vegades queda més fora de l'esfera pública, més fora del debat i fins i tot de la recerca, perquè abans teníem una enquesta internacional de victimització on es preguntava a les víctimes si havien rebut ajuda, si volien rebre ajuda i en quins aspectes. Aquestes dades ja no es va fer, ja es va deixar de fer aquesta enquesta, ja no ho sabem. No, no els hi prestem l'atenció adequada, sempre ens centrem en el càstig, al victimari, i potser no estem prestant o invertint prou en les víctimes. No? O sigui, crec que en aquest aspecte, quan parlem de víctimes i seguretat, potser hauríem de parlar més de víctimes i necessitats. No? De fet, em sembla una cosa positiva que aquí la secretaria inclogui l'atenció a la víctima, no?, com part del nom, com part del propòsit, no? Perquè crec que és, quan parlem de la víctima en tot el tema en relació al sistema penal, ens hauríem de centrar més en aquestes necessitats que no pas en el debat de quants anys o quan càstig. Quan presentàvem en l'anterior espai l'Estratègia Nacional d'Obertalitat Penitenciària, vinculàvem també, no?, aquesta pota de cohesió social també. I, per tant, ara que introduïeu el tema de la justícia restaurativa, la vessant reparadora cap a la víctima, però també el treball que es pot fer amb el victimari, això, quina experiència teniu, per exemple, vosaltres que heu treballat molt, en com apuntala i com treballa també, com té aquesta mirada que té un impacte positiu pel conjunt de la societat? En concret, en justícia restaurativa, sí. Claro, yo creo que, además, tenemos que tener en cuenta que cuando hablamos de responsabilización, también tenemos que pensar qué queremos decir con esa responsabilización, qué queremos decir con una justicia que permite escuchar, que está basada en la idea del diálogo. Y esto, de nuevo, alguien nos puede decir que es utópico. Pero la justicia restaurativa, tenemos que evitar la idea de visualizarlo como si fuese un encuentro a tres. Que hay encuentros a tres, pero donde está convocada también la comunidad más cercana. Y esto es lo que nos dicen también todos los estándares de justicia restaurativa, que tenemos ya también un corpus jurídico, dejarlo, y luego, derecho vinculante o no vinculante, sobre justicia restaurativa. Y tenemos la comunidad. Es decir, y bueno, y tenemos ejemplos y estudios, además, en Cataluña, sobre cómo la justicia restaurativa no solamente para delitos interpersonales, también son para delitos contra bienes colectivos, cuando hay victimización difusa, en delitos relacionados con corrupción o en delitos contra el medio ambiente, en delitos cometidos incluso por empresas, pues también contra derechos humanos, etcétera. Ahora mismo se acaba de publicar un manual precisamente sobre justicia restaurativa empresarial en relación con eso, delitos cometidos contra el medio ambiente, contra derechos humanos, contra derechos trabajadores, corrupción. En todo caso, yo creo que es muy importante pensar que es imposible que una persona se reinserte o que una víctima recupere su vida y sea reparada sin que haya una involucración social. Esto es imposible, ¿no? Y por eso la justicia restaurativa tiene esa idea de que rompe también las concepciones tradicionales que están muy arraigadas en penal y que tienen su sentido, pero quizá no tanto en el mundo real, en el mundo vivido también, que la realidad es interdisciplinar, aunque la parcelemos en disciplinas, de que la prevención se puede prevenir reparando y se puede reparar previniendo. Y esta es una de las ideas muy interesantes de la justicia restaurativa, porque hay acuerdos de reparación que son, muchas víctimas dicen, yo lo que quiero es que sigas este programa, o que hagas esto por la comunidad, o que te involucres y vengas conmigo a un aula a hablar de esto. Personas que han podido cometer delitos en relación con delitos sexuales en Internet. Yo lo que quiero es que vayas a un aula conmigo para hablar de esto.
para que hables de tu experiencia, para que hablemos de lo que hemos hecho en justicia restaurativa o incluso en temas de abusos sexuales. Yo lo que quiero es que vayamos a hacer este... Bueno, hay, se abre también una creatividad respecto de cómo se repara. Porque esta es también una cosa muy interesante. Y aunque tenemos el principio de tratamiento individualizado, realmente la pena de prisión es un café para todos. O sea, da igual el tipo de delito, es la pena de prisión. Luego habrá tratamientos en prisión, evidentemente, pero lo que es la idea en sí misma. Y la justicia restaurativa permite esa flexibilidad, esa creatividad para ver qué tipo de reparación se puede hacer. Y no significa privatización, porque a la justicia restaurativa se le critica a veces que pueda ser privatización, porque se le confunde con mediación. No es mediación, no es lo mismo que mediación civil y sobre todo en delitos graves. No, no. Y por eso ahí está la idea de que una cosa que es delito no es solamente un daño a la persona de la víctima, es un daño social, si no, no estaría en el Código Penal. Entonces, hay también una reparación social. En esa idea de trasvase de fronteras de lo que es la reparación y la prevención. Y creo que esto es muy importante, porque lo que ha permitido también la justicia restaurativa es cuestionar los límites con los que surgió en los años 70, precisamente pensada como alternativa en menores, desde una preocupación de personas que trabajaban con menores, pero en la actualidad se ha visto el interés de las víctimas, de las asociaciones de víctimas, porque se entiende, y según nos dicen los estudios empíricos, hoy por hoy es la forma de justicia más respetuosa con los intereses de las víctimas. ¿Por qué? Porque les permite expresarse en sus propios tiempos, en sus propias palabras, y que se les considere como protagonistas también de esos procesos de reparación. También tiene sus límites y el primero de todos es la voluntariedad. Y nadie es mejor o peor víctima y nadie es mejor o peor persona que ha cometido un delito si no están interesados en la justicia restaurativa. Es una opción más, es la idea de una opción más, de una apertura más amplia. Y me he ido por las ramas, me parece. Cristina, ¿qué afegirías? No, bueno, és que fonamentalment una mica el que deia abans anava en aquesta línia, no? En el pensar alternatives per que també tinguin en compte les víctimes, no? No només pensar en com castiguem, en com responem a la delinqüència, sinó també tenir en compte a les persones que estan patint aquesta delinqüència, no? I també quan parlem de la justícia restaurativa, en molts casos es fa, bueno, per exemple, l'estratègia es fa com a, en el marc del sistema penal, no? Com una alternativa per no obrir o per tancar el procediment formal d'una altra manera, no? Però té també tota aquesta dimensió reparadora, enriquidora, a nivell també comunitari, no? O sigui, crec que és, tenir en compte les víctimes des d'aquesta perspectiva és important també, no? Per no caure en aquestes coses. Y solo por apuntar, esta es la dimensión, o sea, la dimensión dialógica de la justicia restaurativa y de otras medidas alternativas, es una dimensión de aprendizaje. De aprendizaje da igual la edad. Es un aprendizaje de que no vamos a devolver lo mismo y sabemos que tiene unos costes sociales, vamos a intentar. Entonces, es muy interesante, ¿no? Porque también cuando preguntamos después, ¿qué has aprendido? Dicen, he aprendido a considerar al otro, a escuchar al otro, a ver lo que necesita el otro, a ver al otro que ha cambiado, a poder ver que somos personas en cambios, ¿no? Que si nos lo permite la vida, vivimos varias vidas, lo cual en sí mismo es muy esperanzador, que es lo que no se puede perder, yo creo, para todas las personas que trabajáis en prisión, y es lo que vemos, ¿no? Que es lo que da la riqueza. Y entonces esa parte de aprendizaje es muy interesante. ¿Cómo podemos aprender también con las sanciones? Bueno, esa parte educativa, ¿no? Que siempre ha estado. Uh-huh. Si us sembla, ara obrim un torn de preguntes perquè doncs, aquells que tingueu, que vulgueu llançar doncs, qualsevol qüestió sobre els temes que plantejàvem doncs, pugueu tenir l'oportunitat. Tenim un micro de mà per aquí i jo us convido que us animeu, perquè com veieu és un plaer escoltar-les i a més tenen un discurs que jo crec que malauradament costa moltes vegades, no, de posar sobre la taula. Sí? No hi ha cap voluntari que vulgui trencar el gel? Us he de dir que l'anterior vegada que vam fer unes jornades similars va costar una mica, però després vam haver de dir que se'ns acabava el torn de paraules, perquè havíem de marxar. No? Mira, doncs
el Josep Maria Torrent, que és el coordinador de l'estratègia i és coneixedor, però segur que farà una pregunta interessant. Bé, bueno, moltes gràcies, ja he aprofitat abans, però us torno a les gràcies per la col·laboració, per la bona exposició que heu tingut amb totes aquestes jornades. Jo, jo començo una mica pel final, és a dir, des d'una perspectiva victimològica, hi ha algun estudi, hem pogut veure com els processos de justícia restaurativa, no en el moment en el que s'acaba el procediment i, per tant, quan ja estem executant la pena, sinó en moments anteriors al judici oral, a la prova, a la posició de la pena, etc. Tenim algun estudi que ens indiqui que iniciar processos restauratius en un moment on el procediment encara està obert i, per tant, no sabem el resultat encara, genera que les penes que finalment s'imposin siguin més baixes? No sé si m'explico. ¿En qué medida el aplicar la justicia restaurativa antes de llegar a la prisión? Cuando el procedimiento está abierto. Sí, cuando... lo digo, Gemma, por la tensión que existe entre lo que es principio de oportunidad y principio de legalidad. Es decir, ¿en qué medida los jueces, los fiscales, etcétera, de los operadores jurídicos que contribuyen en lo que es el avance del procedimiento penal, tenemos estudiado o no que la inclusión de procesos de justicia restaurativa mientras dura el proceso termina revirtiendo en una aplicación penológica más baja? Porque al final la comisión de un delito, muchas veces los procesos de justicia restaurativa, pasa por reconocer ese hecho y eso no es algo que pueda resultar ajeno luego a un tribunal de justicia. La pregunta es esa. Sí, al final, de hecho, yo creo que, por ejemplo, si comparamos con Bélgica es un poco diferente, ¿no? Porque aquí realmente, en lo que es la fase de instrucción y la fase de enjuiciamiento, que es donde se ha comenzado, es curioso lo que ha ocurrido con la justicia restaurativa. Yo siempre digo que es una historia inesperada y eso es muy, muy, muy cuestionador y muy interesante, porque surgió en los años 70, en menores, en el mundo anglosajón, desde el punto de vista de alternativas para las personas que habían cometido delitos. Y lo que ha ocurrido es que se ha extendido a delitos más graves, a adultos y con el interés también de las víctimas, ¿no? Y esto era algo que no estaba escrito. Y en el momento actual también está teniendo una incidencia muy fuerte en prisión, lo cual también puede ser explicable también porque ahí ya tenemos una verdad judicial, personas condenadas, ya no está la cuestión de la verdad judicial, sigue siendo voluntario, evidentemente. Son otros tiempos, porque si se hace en fase de instrucción o enjuiciamiento, estamos, y veo aquí a las personas que van en el programa en Cataluña, están constreñidos a 2-3 meses, imaginaros, ¿no? Cuando es un caso muy complejo, ¿no? Tener que hacerlo. Pero en fase de instrucción y enjuiciamiento, esto, por ejemplo, no ocurre en Bélgica, y entonces también es muy interesante toda esa política criminal comparada, ¿no? Y, está constreñido a cuál es el efecto penológico. Y esta es la cuestión. Y siempre se nos dice, hasta que no esté muy bien construido y siempre la reforma y que se incluya dentro del principio de oportunidad reglada para lo que sea fase de instrucción y enjuiciamiento y se incluya dentro de ese principio de oportunidad, la justicia restaurativa no se va a desarrollar porque los operadores jurídicos, en concreto fiscales y jueces, no tienen ese marco legal, esa seguridad de dónde se inserta. Pero hoy por hoy la idea es que la justicia restaurativa tiene su uso porque tiene un impacto procesal y penológico. Procesal y penológico, y lo tiene claro. Es decir, cuando uno acuerda y ha una reparación, eso se va a integrar. En los delitos menos graves conlleva incluso lleva el archivo, los delitos menos graves, que quiero decir, parece obvio y lógico, ¿no? Y por ahí va la reforma, que espero que algún día salga de la ley de enjuiciamiento criminal, principio de oportunidad, pero para otros delitos ya más graves, pues supone evidentemente que se aplique la atenuante, que se puede hacer ya está en nuestro sistema jurídico, también en nuestro código penal, dentro de lo que son medidas de la suspensión, etcétera, etcétera. Y lo que está ocurriendo ahora muy interesante es que está teniendo una expansión muy fuerte en el sistema penitenciario. Y ahí también quiere tener un impacto. Un impacto en cuanto a lo que suponga progresión en grado, etcétera, etcétera. El problema en el ámbito penitenciario es que si el sistema de justicia en los tribunales trata a la víctima fundamentalmente como un convidado de piedra, a pesar de la directiva, a pesar del estatuto, el sistema penitenciario no está acostumbrado a trabajar con la víctima.
algunos más que otros. Programas del tercer sector, por supuesto, organizaciones sí, pero no tanto. Esa idea, ¿no? Que también me gustaría, muchas víctimas son victimarios, muchos victimarios son víctimas, otros no, ¿eh? Pero este solapamiento también es una de las conclusiones de estudios victimológicos. En cualquier caso, ¿qué ocurre en el sistema penitenciario? Que está habiendo problemas para contactar a la víctima y que la víctima entre dentro de estos programas de justicia restaurativa sin que resulte instrumentalizador. Y al mismo tiempo que no se puede obligar a los internos y no se tiene que confundir la justicia restaurativa con terapia. Ni para la víctima ni para la persona que cometió el delito. Tiene efectos terapéuticos, por supuesto. Esto está documentado, claro. Tiene efectos terapéuticos, pero no es terapia. Y tampoco se puede obligar ni se puede crear víctimas de primera y segunda porque quieran o no quieran participar. Y lo mismo para las personas que están condenadas, ¿no? Que eso no tenga nada. Pero todo el mundo dice que la justicia restaurativa no va a tener futuro si no tiene un impacto, si los profesionales no la ven útil. Por ejemplo, ¿por qué la conformidad sin justicia? O sea, la conformidad es un asunto del día a día de los tribunales y tiene un éxito tremendo. De hecho, no se podría entender cómo funciona nuestra justicia penal sin la conformidad, que es muchas veces un mercadeo en la esquina, donde además a la víctima no tiene ningún, no se le explica nada. Pero esto funciona. ¿Por qué funciona? Porque ahorra trabajo. Entonces, ¿la justicia restaurativa está funcionando? Yo diría, puede funcionar muchísimo mejor. Está funcionando y está funcionando porque también tiene que tener, o sea, aspira a eso. ¿Ahora mismo está reduciendo la entrada en prisión? Yo me atrevería a decir que de una manera muy mínima, muy poco significativa. ¿Que puede hacerlo más? Sí, pero para eso hace falta también, en línea con la declaración firmada por las tres consejeras, catalana, navarra y vasca, de una cultura restaurativa, hace falta ese cambio. Hace falta ese cambio de cultura en los propios operadores jurídicos. Hace falta que los jueces y fiscales y en general y los letrados, que en las facultades de derecho se imparta justicia restaurativa, que no se está impartiendo, porque ellos son los que tienen la llave de la justicia restaurativa. Y si no, no va a funcionar bien, ¿no?, en esa idea. Pero dicho eso, y yo creo que, y hasta el estudio de Sherman y Strang, que la justicia restaurativa evidentemente permite hablar de que es una medida en el marco de ese reduccionismo. Ahora, ¿cuánto y comparativamente en países en este momento? Desde luego en el País Vasco, y no me voy a atrever a hablar de Cataluña, pero en el Estado español, y yo me atrevería a decir que es poco. Pero hay una puerta abierta dentro del sistema penitenciario, con algunas dudas, muy prometedora. No sé, Cristina, si ¿qué te parece? Es también difícil de estudiar, quiero decir, cuando se nos plantea realmente con números, es complicado, ¿no? No sé, en los estudios, ¿cómo podemos cuantificar esto? ¿Alguna cuestión más? Como fiscal de vigilancia penitenciaria, echo mucho de menos la justicia restaurativa. Yo creo que en la primera entrevista que tiene el interno cuando entra en una prisión, se le tendría que plantear cómo va a restaurar a la víctima y trabajar en ese sentido, sin duda para dar satisfacción a la víctima, pero también porque estoy seguro que puede contribuir al tratamiento del interno. Por eso yo creo que en toda clasificación, en tercer grado, en toda libertad condicional, debería de haber un apartado que señalase cuál ha sido la restauración a la víctima que se ha efectuado. Todos los años doy una conferencia en el Colegio de Abogados de Barcelona sobre el Estatuto de la Víctima y me alegro de que una de las frases que digo en esa conferencia es que es un brindis al sol. Como ha dicho. Y digo al final que, entre otras cosas, lo más importante para que no lo fuese es que se suprimiese la disposición adicional que dice que esta ley no supone ni aumento de personal ni partida presupuestaria. Mientras eso esté, siempre será un brindis al sol. Gracias. No es obvio, porque las
En general, los penalistas, todos mis yo ya me considero ya más criminóloga que estrictamente solo, pero en general se ve con mucho recelo la entrada de la víctima al sistema penal y en concreto al sistema penitenciario, porque se cree que puede ser una vía de entrada a más punitivismo. Y puede serlo, y de hecho en algunos países lo ha sido. Ahora, yo discuto mucho con mis colegas y porque yo creo, penalistas, porque creo que esto no, empíricamente no podemos demostrar, por lo menos en nuestro contexto, que esto haya sido así. Claro que hay reivindicaciones de determinadas asociaciones, la mayor parte de las víctimas no están asociadas, como muy bien ha dicho Cristina, es las víctimas, no sabemos, lo que cada víctima es un mundo y es un mundo cambiante, y incluso de un mismo tipo delictivo, incluso dos hermanos que hayan sufrido un mismo tipo de delito. Pero lo que tenemos y los estudios como Build and Bridges y otros y estudios también catalanes y españoles, no podemos decir que la entrada de las víctimas, que puede serlo y se puede manipular en ese sentido, al revés, puede abrir una ventana de aire fresco. Y algunas víctimas, por ejemplo, a mí me gusta utilizar esta expresión, no es generalizable porque no son estudios que se hayan hecho de manera generalizable, pero dicen, yo tuve que esperar a ir a hablar con una persona de prisión para encontrar justicia. Una justicia que no encontré en los tribunales, tuve que esperar muchos años después a ir a prisión dentro de la facilitación de ese encuentro para hablar con esa. Y es ahí donde encontré esa experiencia de justicia, que es caleidoscópica para las víctimas. Es una experiencia distinta porque los tiempos son distintos y el tiempo también de las personas que están en prisión también es distinto. Yo tenía una curiosidad. Antes has hablado de las necesidades de las víctimas, que había estudios científicos que establecían que principalmente eran 5 necesidades. Pero luego al desarrollar este punto te has quedado en que necesitas ser reconocida como víctima y sobre todo que no vuelva a ocurrir. Y me he quedado con la cosa de cuáles son las otras 3 que establecen los estudios científicos. Bueno, hay varias. Normalmente decimos eso, que sean, cuando lo explicamos, que primero ha habido una cuestión más de carácter psicosocial en intentar identificar cuáles son esas necesidades. Imaginaros una víctima de una violación en un contexto, una persona mayor, no es lo mismo dentro del mismo tipo delictivo que una chica joven o un chico joven, o por ejemplo, una víctima de un robo con violencia, ¿no? Entonces, siempre en los estudios victimológicos, siempre tratamos de decir qué difícil es, ¿no? Porque, y es lo que dice el estatuto, qué difícil es intentar sistematizar lo que son vivencias y experiencias muy personalizadas. Y el estatuto de la víctima, la transposición de la directiva, precisamente dice que se tiene que dar un trato también, de nuevo, como a los internos en prisión, un trato individualizado. Incluso dice la directiva empático, ¿no? Y los profesionales siempre dicen, oye, que yo soy objetivo, esto de empático, y digo, ¿qué tiene que ver? Tú puedes ser objetivo y puedes ser empático. Y esto nunca lo he entendido muy bien, estas objeciones, ¿no? Hay diferentes clasificaciones. No sé si ahora voy a decir las 5, pero voy a intentarlo. Y a mí me gusta sobre todo un estudio que hubo de Kirchhoff que lo sintetizaba para 5, para víctimas de delitos graves. Y es primero la necesidad de reconocimiento. Una de las cosas está muy bien, esto está muy bien explicado por Stauffer, es lo que se llama la soledad ética. Y cualquier persona que haya sido víctima de un delito grave aquí, quizá, bueno, yo con mucho pudor, que debería estar aquí hablando más que yo, ¿no?, lo explicaría mejor. Y es esa sensación de desconexión con la sociedad, de que no te entienden. Es esa idea incluso a veces sospechosa, por ejemplo, en delitos sexuales, de que tú has tenido la culpa de algo, ¿no?, que algo has hecho mal. Y esto, hay muchas teorías victimológicas que lo explican, la teoría del mundo justo, de Lerner, etcétera, etcétera, ¿no? Que si tenemos cuidado en la vida nos pasan cosas buenas, pero si no tenemos cuidado, no hemos sobrado con todo esto, nos pasan. Y esto funciona de manera inconsciente, aunque sea incluso para delitos graves. Y entonces surge el sentimiento de vergüenza, de culpabilidad. Entonces, lo primero que necesitan es decir, esto no te lo merecías. Esto que te ha pasado a ti, pero necesitan escucharlo de otra persona. Y esto es muy interesante, muy interesante. Entonces, esa idea de reconocimiento de que lo que te ha ocurrido es algo que no debería haber ocurrido y que en modo alguno es achacable a ti, no te lo merecías, ¿no? Eso uno puede pensar, bueno, esto ya lo va a declarar una sentencia judicial. Sí, pero hasta que llega la sentencia judicial, sí llega, porque igual no llega. En muchos casos no llega.
muchas víctimas hay una gran victimización oculta. Si no llega. Por eso, y también esas víctimas merecen otro tipo, otra justicia, ¿no? Que si no puede ser la justicia penal. Pero bueno, no voy a entrar en más cosas. Pero, y esto lo sabemos también porque muchas personas que están en prisión, y eso no significa autoexculparlas, no significa justificar, pero muchas personas que están en prisión han sufrido victimizaciones, delictivas o no. Muchas, muchas personas. Esto ya está claro con mujeres víctimas. Bueno, y está reflejado en la estrategia muy bien. Y está el punto de lo del tráfico de personas. Me parece muy novedoso y, desde luego, sumamente interesante. Entonces, pero bueno, es la primera cuestión. Da igual, ¿no? Pero es la primera consideración de las víctimas es que se reconozca eso de una manera pública. Está toda la cuestión de que necesitan ayuda. Esas personas necesitan apoyo. Y cuando preguntamos a las víctimas qué es lo que te ha ayudado más a recuperarte, qué es lo que te ha ayudado a continuar con tu vida, dicen mi familia, mis amigos. Claro, y si no tienen, y si su familia o sus amigos no les ha ayudado, y si la persona que les ha victimizado son su familia y sus amigos, está desigualmente distribuido el riesgo de ser víctima y está desigualmente distribuido la posibilidad de recuperarte y, y dejar de ser víctima. ¿Qué es lo que quieren todas las víctimas? Son como nosotros, lo único que quieren es, y la vida les aboca a continuar con sus vidas. Pero ha habido esa quiebra, sobre todo en delitos violentos. Entonces, ese reconocimiento de la condición de víctima, de lo que les ha pasado, ese apoyo que jurídicamente pues es un apoyo que es psicológico, si lo necesitan. La mayor parte de las víctimas no han recibido tratamiento psicológico. Unas pueden tener estrés postraumático, estrés agudo, otras no. Y es apoyo, por supuesto, jurídico, es un apoyo también de carácter social, esto es lo que se configura también. Hay otra cuestión de necesidad de las víctimas que es una necesidad de justicia, pero que no equivale a la justicia penal. O sea, la necesidad de justicia de las víctimas no es... ¿Qué es lo que les promete el Estado de Derecho? Si el Estado de Derecho les dice, yo solamente te tengo en cuenta, si lo que ellas oyen de que yo solamente te tengo en cuenta, y por eso ahora hay esta jerarquía de víctimas y las víctimas parece que piden más penas a través de las asociaciones, pero que no. ¿Qué hay detrás de eso? Es decir, si yo solo te ofrezco como Estado que te tomo en serio y te reconozco tu condición de víctima, ¿por cuánta pena pongo al victimario? Pues muchas víctimas van a pedir eso, porque no se les da... Pero cuando entrevistas a las víctimas, su necesidad de justicia tiene que ver con ese reconocimiento de que no es aceptable esa conducta en la sociedad, que tiene que quedar claro. Esto está muy estudiado en derecho penal, también es esa idea, ¿no? de la función de la pena expresiva. Y de que alguien se tiene que hacer responsable. Sería como una cuarta necesidad, ¿no? De justicia, de que haya algún tipo de investigación, de declaración de verdad, etcétera, etcétera, y que alguien se tiene que hacer responsable. Pero esa responsabilidad tampoco tiene que hacerse a través de una pena de prisión larga. No, no, esto es una convención social. Es una convención social. Pero si el Estado de Derecho lo único que da como respuesta es eso, pues la gente va a pedir eso. ¿En qué momento? Es una convención social. ¿En qué momento hemos internalizado? Esto es un estudio muy interesante criminológico que yo siempre he querido hacer y nunca he tenido fondos, de ver cuándo los niños establecen esa han naturalizado que un delito grave conlleva una pena de prisión grave. Cuando ellos dibujan que se comete esto, no se les habla en términos jurídicos penales, se asesina a una persona, se roba a una persona, ¿qué es lo que viene después? ¿No? Es una convención social. La pena de prisión, como bien ha dicho Cristina, fue una alternativa a las penas sanguinarias, crueles, inhumanas que Beccaria denunció, ¿no? Y además por ineficaces, porque tampoco prevenían los delitos. Y porque, según la teoría de la brutalización, con penas más graves, si, y esto lo tenemos en la pena de muerte en Estados Unidos, los estados que aplican la pena de muerte, según la teoría de brutalización, también son estados con más delitos más graves. Porque el Estado sirve de modelo, lo que decíamos de aprendizaje, el propio Estado sirve de modelo de violencia por violencia, de ojo por ojo. Y la quinta es una cuestión también, yo creo, en delitos quizá de prevención, la necesidad de prevención. Pero ves, todo está unido. Es la idea de que esto no vuelva a ocurrir. En derecho internacional, esto le llaman, pero cada vez se aplica más en derecho estatal, son las garantías de no repetición. El nunca más contra nadie más, que es el grito de la Primera Guerra Mundial y la Segunda Guerra Mundial.
y es el nunca más contra nadie más. Y en los delitos internacionales se está aplicando justicia restaurativa. Fijaros, los delitos de atrocidad, el genocidio, los crímenes contra la humanidad. Y en esos delitos también se están pidiendo medidas alternativas porque la justicia penal y en concreto el Tribunal Penal Internacional es insuficiente. Incluso con todas las medidas que tiene el estatuto con articulado sobre cómo se atiende a las víctimas y el fondo de reparación, las víctimas se sienten convidadas de piedra en el Tribunal Penal Internacional. Necesitan algo más, esas garantías de no repetición. Eso son, en fin, tratar de hacer lo imposible, ¿eh? Sistematizar, imagínate, toda esa diversidad de vivencias y experiencias. Señora Comas. Sí, buenos días. Bueno, soy magistrada de la Audiencia Provincial de Barcelona y justo por mi profesión, en muchos casos, por principio de legalidad, he de imponer penas muy largas en relación a un catálogo amplio de delitos en el Código Penal que, en mi entender, tienen penas muy desproporcionadas. Entonces, mi pregunta, teniendo en cuenta que estoy aquí porque me interesa la reflexión, el documento que se ha trabajado, la línea esta de promocionar estas medidas de reducción de los internos en las cárceles cerradas, me lleva a pensar por qué existe. Seguramente si hiciéramos una encuesta en esta sala, todos estaríamos de acuerdo. No creo que haya nadie aquí, que estamos en ámbitos muy distintos. Nadie pondría en cuestión este camino, ¿no?, que ha emprendido la Generalitat, la Consellería, y que no es nuevo, que ya hace tiempo. Y piensas, bueno, ¿por qué hay este divorcio? De estas reflexiones que estamos llevando aquí, que seguramente son unánimes en esta sala, con nuestros representantes legales que votamos para que hagan las leyes en el Parlamento, ¿y cómo se explica este divorcio de estas ideas y de esta forma de pensar con estos representantes legales que finalmente en el Parlamento español, cada vez que se reforma el Código Penal, por cierto, en 20 años, 47 veces, siempre ha sido para incrementar las penas? Y la única excepción respecto a los agresores sexuales, técnicamente, seguramente se hizo de forma tan desafortunada, pero se hizo una reducción de penas y ya veis vosotros en qué periodo, de qué periodo hemos venido, ¿no? Que la revisión de penas que hemos tenido que realizar los jueces a petición de los fiscales ha supuesto una instrumentalización política en la sociedad en detrimento de la reducción de pena en agresiones sexuales, que en algunos casos a mí me parece que me toca aplicarlas profundamente desproporcionadas. Entonces, ¿por qué hay este divorcio de lo que estamos hablando aquí con unos ingresos por penas altas que yo me veo obligada por principio de legalidad a imponer por un Código Penal que finalmente son nuestros representantes legales, nuestros representantes que votamos en todas las elecciones y que yo no veo ninguna política criminal en serio que cuestione lo que los trabajos dicen, que las penas largas no son la clave para obtener la reinserción social, que es la finalidad constitucional de las penas. Y entonces, quizá no toca hoy hablar de por qué tenemos penas tan altas en el Código Penal, pero sí que se me ha ocurrido pensar, bueno, ¿por qué hay este divorcio de lo que estamos reflexionando aquí con lo que piensan nuestros representantes legales en relación al Código Penal? Sí. Y por último, que el sistema de conformidad es verdad que funciona porque reduce trabajo en un sistema penal que está en explosión. O sea, el sistema no se aguantaría si no hubiera este porcentaje alto de conformidades, pero tienen también otra virtud. Una, que a través de la reparación, por ejemplo, económica, en delitos económicos, se puede conseguir la atenuante y rebajar la pena y obtener la conformidad. Y la segunda también, respecto al acusado, es una forma de reducir la pena. Por eso está funcionando y es positiva. Y permite que en la audiencia provincial, con penas altas porque juzgamos delitos graves, el juego de las atenuantes y de la confesión y del reconocimiento del hecho hace que podamos reducir penas y obtener una suspensión de la pena a cambio de la conformidad, porque también ha habido una reparación
económica o parcial o simbólica hacia la víctima, ¿no? O sea, lo digo un poco porque también tiene sí. sus bondades, no únicamente la de reducir sí, sí. trabajo. Cristina, ¿vols comenzar tú? Sí. Bueno, el tema que apunta es importante porque aunque se ha reducido un poco la población penitenciaria, la tasa que seguimos teniendo es comparativamente alta en relación al resto de países de Europa Occidental, y uno de los motivos principales es que imponemos penas muy largas, ¿no? Somos de los países que comparativamente tenemos menos entradas en prisión a nivel del Consejo de Europa, somos de los que menos entradas tenemos a prisión relativamente a la población, pero en cambio de los que media imponemos penas más largas, ¿no? Y eso es lo que explica en parte que tengamos esa tasa de encarcelamiento elevada. Entonces es un tema importante, ¿no? El plantearnos por qué tenemos estas penas tan largas. Una de las cosas que me parece interesante de la estrategia es que trata de fomentar la descarcelación dentro de las competencias que tiene la Comunidad Autónoma de Cataluña, que son en materia de ejecución, ¿no? Al final, si uno de los principales problemas sería esta pena alta, pero no se puede modificar desde aquí, al menos se están buscando otras estrategias por las que conseguir este objetivo. Y al final, un poco, ¿por qué tenemos esas penas altas? Porque al final el discurso público va un poco en esa línea, ¿no? Lo que apuntábamos antes cuando, por ejemplo, se invoca a las víctimas, ¿no? Se habla de las víctimas a veces sin saber exactamente de qué víctimas estamos hablando, ¿no? O si realmente muchas veces se justifica antes en las exposiciones de motivos, ¿no? Por la demanda social. ¿Qué demanda social? ¿Cómo sabemos esa demanda social? También es importante cuando se pregunta a la sociedad o a las víctimas, ¿no? El hecho de si preguntas en abstracto qué pena se merecería, considera que las penas son adecuadas, a veces la gente ni siquiera sabe cuáles son las penas reales, ¿no? Y si se da, ponía antes un ejemplo, ¿no? Si se da el contexto de cuál ha sido el delito, cuáles eran las condiciones de esa persona, cuál era la situación de esa persona, la gente hace hace valoraciones mucho más matizadas, ¿no? El problema es que en el debate público no parece haber lugar para esos matices, no se presentan esos matices y acaba sucediendo esto, ¿no? También la prisión es una respuesta muy fácil para problemas complejos, ¿no? Hablaba antes también, Gema, del tema de la exclusión social. Es cambiar un poco de tema, ¿no? Pero algo que sucede también se ha visto en algunos estudios internacionales y en algún... y yo me lo encontraba hablando alguna vez con alguna persona, ¿no? Personas que tenían un problema de... que estaban en prisión por haber delinquido, por problemáticas relacionadas con drogodependencias, ¿no? Pero valoraban bien la prisión porque te decían, es que yo si no hubiera entrado en prisión estaría muerto, ¿no? Por el tema de problema de droga. La cuestión es que este tipo de problemáticas sociales, como las drogodependencias, realmente es la prisión la forma de responder, ¿no? O tendríamos otras medidas. Al final, a nivel social, presentamos muchas veces la cárcel como respuesta a todas estas cuestiones sin hacer juicios más matizados de realmente qué problemas estamos dando respuesta, ¿no? Usando la cárcel, y al final acabamos... imagino que dan rédito político, ¿no? Si no, no se seguirían proponiendo estas ampliaciones de pena en contra de la evidencia de todos los males que sabemos que tiene la prisión y de todos los costes que tiene. Sí, yo creo que, bueno, Cristina lo ha explicado muy bien. Es un debate apasionante y bueno, en criminología yo creo que crucial, en política criminal, ¿no? Existe esa pulsión. Ahora mismo nosotros salimos de aquí... nos agreden, ¿qué es lo que pedimos? ¿Qué es lo que existe? ¿Podemos explicarlo a un nivel psicológico, emocional, que después hay de realmente? Luego también cuando decimos, pero es que son muy emocionales las víctimas, realmente también los neurocientíficos nos están diciendo que no hay tampoco hay esa división tan grande entre lo que es racional y emocional. Hay un corazón racional y hay una mente y hay también una razón emocional, ¿no? O sea, no hay esas diferencias también. Pero en todo caso, ¿existe esa pulsión? Bueno, pero en todo caso también sabemos que primero las víctimas, cuando se les manipula y se les no se les puede prometer, las víctimas no, ellas no deciden ni la política, ni las leyes, ni los castigos, ¿no? Y a veces nuestros gobernantes... ahondando en su dolor, les han prometido este tipo de cosas, les han confundido sabiendo que no es así, ¿no? En un Estado democrático, sin perjuicio después de la influencia que se pueda tener.
una anécdota. Yo hace 2 años estuve entrevistando también a personas condenadas en diferentes prisiones, también catalanas, y cuando preguntaba a los propios internos sobre, bueno, estaba en un tema de delitos específicos, pero decían, bueno, yo esto tanto, pero no, pero al que ha violado tal, pero al que ha no sé qué, o sea, los propios internos también tenían sus pulsiones punitivistas, ¿no? Esto también es muy interesante de analizar. Pero también dentro de eso hay una corriente de victimología, de criminología, que no, yo creo que bueno, en el contexto español igual no sea tanto, por lo menos en el contexto que yo conozco, y desde luego no en el contexto vasco, lo que se llama la criminología de los convictos, que convict criminology, las propias personas en prisión que han terminado haciendo tesis doctorales sobre de qué ayuda a reinsertarse o cómo es el medio de prisión, cómo reducirlo, etcétera, etcétera. Y esto es sumamente interesante. Y entonces lo que sabemos ya de todo eso y de todos los estudios que se han hecho es que no podemos disociar las políticas sociales de las políticas criminales. Digo, esto es obvio y se ha dicho también por la consellera, pero no es tan obvio porque también hemos tenido una tendencia en criminología, por ejemplo, a toda la cuestión de políticas de prevención situacional y ya nadie habla de... Ya habla poca gente de prevención social. Ahora se lleva más, muchas más cosas, y no digamos ya con todo el tema de la inteligencia artificial, con cosas más predictivas y cuestiones de prevención situacional, que está muy bien. Yo no digo que no solucione problemas concretos, pero desde luego no analiza cuáles son las causas, ¿no? Y esto es muy importante. Es decir, no podemos pensar que esto es una cuestión... ¡Hala, resocialízate tú solo! Claro que hay una cuestión de agencia, pero hay una cuestión de esa interrelación de lo micro, de lo meso y de lo macro, ¿no? Y esto es interesante porque creo que tenemos que meternos en el debate en el barro. Yo estoy de acuerdo contigo. ¡Qué fácil es hablar aquí de esto! ¡Qué fácil! ¿No? Lo que tenemos que hacer es ir a los lugares donde no es tan fácil, a esos comerciantes que están hartos que les con los hurtos uno y otra vez, a asociaciones de víctimas justo después de que haya habido una victimización sexual grave. Creo que es ahí donde tenemos que ir a hablar. Por supuesto, también en otros niveles, para también aprender y escuchar, identificar esas necesidades que todavía no están tan claras. Yo he dicho lo que han sintetizado estas personas, pero son variables. Porque cuando identifiquemos bien esas necesidades, podremos dar respuestas que no es solo prisión. Y si no, parece que sí. Dice, ¿te pasa esto? Prisión. Parece que se compra, ¿no?, en determinados contextos. Y creo que todavía se sigue comprando, a pesar de que haya habido esa variación que ha estudiado muy bien el profesor Brandariz en cuanto a cómo ha mutado el populismo punitivo, que ya no es el mismo populismo punitivo actual que el de hace unas décadas o hace unos años. Pero tenemos que entrar en ese tipo de conversaciones con humildad y de verdad con escucha, para ver, porque esas personas están demandando algo razonable y hay que colmarlo con algo que no cause más daños y que realmente le resuelva o no agrave sus problemas, ¿no? Entonces creo que también es importante. Y entrar y poder entrar con conceptos alternativos. Ahora mismo hay un proyecto europeo, WIS, de la Unión Europea, sobre la escala, de cómo tiene que ser también la escala de la intervención penal y penitenciaria. Hay que bajar la escala. Y hablan de seguridad relacional, de seguridad dinámica y seguridad relacional. Ya no es el concepto tradicional de seguridad. Y esto no es simplemente un nombre del PNUD de seguridad humana, es otro concepto de seguridad, seguridad relacional. La seguridad es relacional, no es solamente la del el policía, no. Entonces, creo que también hay que entrar dentro de esos debates y no crear simplemente palabras que solamente viven en las universidades, sino que son palabras que tienen significados para las comunidades más, desde luego, concernidas y afectadas. Y, por ejemplo, ahí tenemos la justicia terapéutica. La idea de tribunales especializados, que sé que esto es conflictivo también, pero la idea de tribunales especializados para temas especializados, ¿no? Y esa idea de que la justicia terapéutica, es decir, las intervenciones en justicia, sobre todo se ha trabajado con personas con problemas mentales, con problemas de drogadicción, pero esa idea de que la intervención de la justicia no puede causar todavía más daño a nivel de la salud emocional y física. Y lo está causando cuando hay una mala respuesta. Pero hay que entrar en esos debates, yo diría, en el barro también.
Doncs que ens quedem amb això, tanquem aquesta taula amb aquesta proposta. Gràcies, Gemma Barona, gràcies, Cristina Guerra, ha estat un plaer. I ara farem un canvi de ponents, un canvi de taula, posarem una cadira més. Gràcies. Comencem, doncs. Som-hi? D'acord, doncs comencem. Hola, d'acord. Comencem amb... Perdoneu, és que un, dos, tres... D'acord, comencem amb aquest segona... amb la segona taula. Som-hi? Vinga, comencem amb la darrera taula. Hem tingut aquesta primera, doncs, que com heu vist ha estat, doncs, més un espai de reflexió més filosòfica, més oberta, i ara, doncs, baixem una mica més, piquem pedra sobre el terreny. Li hem posat per títol Mesures per avançar en l'obertalitat en aquesta tercera taula, perquè parlarem més sobre al voltant de l'estratègia nacional que hem presentat. Us presentem també els tres ponents. D'una banda, en José Ángel Brandariz García, ell és catedràtic de Dret Penal i Criminologia de la Universitat de Corunya i també és professor adjunt de la Universitat de Carleton, al Canadà. Benvingut. Al seu costat, en Víctor Correa Sitges, magistrat a la secció quarta de l'Audiència Provincial de Girona. Benvingut també. Gràcies. I gràcies també per poder participar a la taula. És un element que segurament ha jugat amb un paper fonamental en l'estratègia, per tant, molt bé conèixer, podem tenir la seva valoració.
I l'altra banda, la Gemma Torres Ferrer, que és subdirectora general de Programes de Rehabilitació i Sanitat del Departament, de la Secretaria de Mesures Penals. Comencem. L'Estratègia Nacional d'Obertalitat Penitenciària, tal com hem exposat inicialment, té bàsicament tres blocs que podríem dir que d'una banda vol buscar potenciar el medi obert, evitar després d'internaments innecessaris i per últim doncs, un paquet de mesures més quirúrgiques pels interns i internes que tenim als centres i per acompanyar en la reinserció. José Ángel, tu has fet el preàmbul d'aquesta estratègia i en algun moment reflexiones, no?, i dius... És el moment, 2024, i Catalunya també és el lloc per plantejar una estratègia d'aquestes característiques. Per què? Bueno, abans de tot, jo voldria agrair la invitació per estar aquí, no per ser aquí avui, sinó per fer part d'aquest projecte i d'aquest procés de treball que hem portat els últims mesos per dissenyar aquesta estratègia. I no parlaré més en català, perquè jo no he tingut la sort d'estudiar català, malauradament, i jo només vinc aquí un parell de setmanes a l'any a veure els meus sogres i llavors no vull ni fer pena ni fer vergonya. Tot i que ho fa molt bé, però... Ok. No fer pena i fer vergonya. Fas molt bé per parlar en català. De todas maneras, para responder a tu pregunta, me da la sensación de que voy a tener que utilizar una palabra catalana, que es, a mí me toca hacer el papel de hiperventilat aquí. Tengo claramente esa sensación, ¿no? Porque de alguna manera, los que han visto el prólogo lo saben, la profesora Gemma Barona lo planteó ahora. Yo una de las líneas de trabajo e investigación que he estado desarrollando en los últimos años es la crisis del populismo punitivo a nivel internacional, ¿no? Entonces, claro... Esto suena bastante extraño, suena bastante extraño en Europa, suena más extraño en el Estado español, de alguna forma también en Cataluña. Entonces la pregunta es, ¿por qué este momento? Veamos, se dijo en la primera mesa que efectivamente hay un cambio a nivel internacional y que ese cambio está plasmado en una serie de países sospechosos habituales. Finlandia, Noruega, Suecia, Países Bajos, Escocia, Irlanda, Alemania, sospechosos habituales. Hasta ahí nadie debería estar demasiado sorprendido con el hecho de que en estos países las políticas penales no estén orientadas a la inflación punitiva permanente. Claro, la cuestión es que lo mismo está pasando en otros países que no son sospechosos habituales. Si uno, por ejemplo, por dar un dato muy concreto que se puede buscar en Google, ve las declaraciones en el último año de Gavin Newsom, gobernador de California, diciendo voy a transformar el sistema penitenciario de California en el modelo noruego y voy a hacer prisiones noruegas y voy a hacer políticas penitenciarias y políticas de tratamiento noruegas, realmente puede empezar a entender que efectivamente hay algunas cosas que están cambiando. Y más allá de los países como Noruega, Suecia, etcétera, donde uno podría decir es que efectivamente estos siempre han sido así. Entonces, hay cosas que están cambiando y señalaría básicamente dos que nos afectan a nosotras y nosotros en el Estado español y en Cataluña. Primera, la idea de que la mejor medida para luchar contra la delincuencia es el crecimiento constante de la severidad punitiva, hoy está sometida a amplio cuestionamiento. Podríamos decir, si salimos de esta sala, capaz que la gente que nos encontramos en la calle no está de acuerdo con ese cuestionamiento. Pero cada vez hay más actores en el campo político, institucional y social que están convencidas de que esta no es la mejor solución. Entre otras cosas, porque la inflación punitiva permanente significa no tomar otras medidas. De hecho, ha significado no tomar otras medidas. Y todos somos conscientes hoy que para luchar contra la criminalidad, para solucionar problemas sociales, necesitamos hacer algunas cosas más que eso. Segunda cuestión que está en crisis permanente. La mejor política criminal es la reforma del Código Penal. Primavera de 1983, primer gobierno socialista. En aquel momento se presenta una amplia reforma del Código Penal, capaz que en aquel momento era necesario, pero desde entonces, hasta la primavera del año 2015, todos los gobiernos han presentado su ley ómnibus de cambio del Código Penal. Gobernar es cambiar el Código Penal. Solucionar los problemas de la ciudadanía es cambiar el Código Penal. Y si puedo cambiar 250 artículos, no cambio 100, los cambio todos. Claro, eso entra en crisis, en particular en el año 2015. No se ha vuelto a repetir desde entonces y afortunadamente ya llevamos 9 años. Y, por acaso, los efectos de la reforma ómnibus del Partido Popular en aquel momento han sido muy limitados. Entonces, creo que esos dos elementos, la inflación punitiva,
sirve para reducir los delitos. Y gobernar y, sobre todo, dar una respuesta a los problemas de la ciudadanía en términos de delincuencia es reformar 250 artículos del Código Penal cada vez que tomas posesión, son dos principios básicos del populismo punitivo que hoy, sinceramente, creo que están claramente en crisis. Y lo están, lo decía antes, aunque solo sea porque cada vez hay más países que están orientadas en otra dirección. Era muy fácil decir, yo defiendo el populismo punitivo porque lo está defendiendo Clinton. Claro, el problema es que ahora hay que decir, yo defiendo el populismo punitivo porque lo está defendiendo Bukele. Y no es exactamente lo mismo. Entonces, me parece que hay una serie de cambios a nivel internacional y en las formas en las que cada vez somos conscientes de que hacer políticas ambiciosas, desarrolladas y avanzadas para la lucha contra el delito no es reformar el Código Penal, hay suficientes tendencias en esa dirección para pensar que este puede ser el momento. ¿Por qué Cataluña? ¿Por qué Cataluña? 10 segundos. ¿Y ¿sí? tan? Vale. ¿Por qué Cataluña? Porque Cataluña no puede reformar el Código Penal. Y eso es fabuloso. Eso es fabuloso. Porque ahí tienes la necesidad de tener que hacer políticas avanzadas, de hacer verdadera política pública. Y de hecho, hay una serie de elementos, a mi modo de ver, que lo miro todo, en este caso es de 1.125 kilómetros de distancia desde la ciudad de La Coruña, lo miro desde allí y tengo la sensación de que en Cataluña hay una serie de elementos sobre cuál es la gramática política que permiten hacer políticas avanzadas, de diálogo, de gobernanza, de implicación de actores, de tener en cuenta los saberes expertos, de medir la evidencia. Todos esos elementos han sido patrimonio público de la forma de hacer política en Cataluña. Hay muchas otras cosas muy feas, pero esos son elementos muy positivos y creo que están conjugados en este plan. D'acord, doncs ara li passaré la pilota a la Gemma Torres per preguntar-li què vol dir obertalitat en execució penal. És un terme que, evidentment, amb els col·legues periodistes, que avui encara en queda algun per aquí, doncs, ens preguntant a obertalitat i com ho traduïm, però expliquem què vol dir obertalitat en execució penal. I també una qüestió que hem discutit també internament, aquesta estratègia, és a dir, no són 15 mesures noves, sinó el que vol és reforçar i consolidar un model que es va parir a Catalunya fa 40 anys i que és el nostre far, d'alguna manera, no? Sí, esclar. Aquest document presenta 15 estratègies o mesures i, clar, jo puc parlar de les mesures que tenen a veure amb la sortida de presó, no les que poden evitar l'internament. Llavors, l'obertalitat és un concepte que està des de fa molts anys en el model de rehabilitació de les presons catalanes. Nosaltres tenim una trajectòria de 40 anys i ens avala aquest model, la bonança d'aquest model, ens l'avala la investigació empírica que cada 4 anys fa el Centre d'Estudis Jurídics amb les dades de reincidència penitenciària, vinculada, relacionada amb les formes que tenim d'intervenir a dins de les presons. Bé, aquest model i aquesta investigació empírica acredita que com més s'acostin les persones en finalitzar la seva condemna a l'exterior, com més s'acostin, menys reincidència, menys risc de reincidència hi ha. És a dir, la gent que surt, finalitza una condemna en primer grau, té un risc alt de reincidència, hi ha una reincidència, una taxa molt elevada. Si surten amb segon permís, sense permisos, perdó, en segon grau sense permisos, aquesta reincidència es redueix. Si surten en segon grau en llibertat, però havent gaudit permisos, es redueix encara més. Si surten en tercer grau, encara es redueix més. I si surten en llibertat condicional, encara és molt menor. Per tant, això és una eina de gestió d'aquest risc, el treure la gent com més aviat millor. Això és el concepte essencial del nostre model i després s'ha anat al llarg dels anys qualificant, afegint tècniques i eines que ens ajudin a això. Però l'essència és que s'ha de treure com més aviat millor a la gent de presó. Això ha sigut així, la tendència era a créixer i va créixer fins al 2020, vam gairebé assolir el 28% de persones en medi obert, és a dir, en tercer grau o llibertat condicional. I arran de la pandèmia, sabem tots els efectes que ha tingut negatius en tots els sectors, però especialment a presons, que ja és
un entorn d'aïllament, per se, doncs va produir un increment tan brutal de l'aïllament amb les persones que va suposar tallar permisos, restringir tot el que fos el contacte amb l'exterior. Però la pandèmia ja ha passat i sembla que la nostra organització ha sofert una mica un estancament en aquest replegament de les sortides a fora i hem baixat en 2 anys, ara estem en un 22 i escaig i poc de gent en medi obert. Llavors, és necessari revertir aquesta situació perquè és finalitat, és la missió de la nostra organització, el reduir la reincidència, el facilitar la reinserció social i el generar un clima el més normalitzat possible i menys tens possible dins de les presons, és la nostra feina recuperar aquests indicadors. I no és, pensem que no és utòpic, com es deia aquí, perquè nosaltres tenim l'expertesa en fer això. Tenim una trajectòria de 40 anys, sabem com s'han de gestionar aquestes eines. Tenim l'expertesa, tenim el compromís de la nostra organització i tenim els recursos, perquè això no requereix de nous recursos, com altres eines que hem introduït, que sí, necessiten recursos materials o personals. Això ja ho tenim. Per tant, tenim tot el possible per dirigir d'una manera indicada els nostres centres penitenciaris a través dels equips directius que vetllin, que són ells els que presideixen les juntes de tractament, que vetllin perquè això impacti verdaderament amb aquesta obertalitat, amb recuperar aquests indicadors. I la nostra estratègia per aconseguir això és avaluar-ho mensualment i presentar, fer públics aquests resultats. Perquè, i també lligant-ho amb altres coses que s'han parlat, necessitem ser transparents i tenir el compromís ferm que es manifesta a través de la presentació dels resultats, necessitem també la sintonia o la complicitat, si em permeteu, de tots els operadors involucrats, tant de manera directa com pot ser els que estem aquí presents, com de manera indirecta, que són altres sectors de l'administració pública, la societat en general, les víctimes, perquè entenguin que aquesta obertalitat és necessària per a tots, pel benefici de tots plegats, no? Ara parlaves d'indicadors, d'aquesta necessitat de ser transparent. Víctor, com a magistrat, també ens subratllaves la importància d'aquesta transferència del coneixement per part de l'acadèmia, per part dels centres d'estudis vinculats o no a l'administració, perquè vosaltres com a magistrats preneu decisions i segurament, no, ens l'alertaves, és que algunes de les dades a les que vosaltres feu referència quan parleu doncs, de la taxa de reincidència, estic convençut que la majoria dels meus col·legues no les coneixen o no les tenen al cas. No? Això com de determinant és o no en la situació en la que estem ara i sobre la matèria de què parlem. Bé, en primer lloc, agrair la invitació per ser aquí. Hi ha molts companys que podien fer-ho exactament igual de bé que jo i molts estan aquí presents i llavors em ruboritzo una mica ser el ponent en aquesta situació. I agraeixo especialment al senyor Josep Maria Torrent per haver-me convidat a participar, a fer unes petites contribucions a l'estratègia d'obertalitat i advertir-lo de cara a assumeixi les conseqüències d'haver-me convidat. En termes de transferència de coneixement, a mi el que em resulta molt interessant és el que ens aporta el mateix fet que s'hagi generat aquesta estratègia d'obertalitat, com s'ha generat. És a dir, s'ha facilitat la participació de molts actors del sistema penal. Evidentment, no poden participar tots els actors, però és una manera de generació d'estratègies, crec jo, més rica que fiar només la generació de l'estratègia de determinades parts del sistema penal o parts que estudien el sistema penal, sense treure'ls en absolut importància. I és una mena com, al meu entendre, això sembla un programa penitenciari, no?, que tothom ha vist, el para i pensa, no? Ens hem parat i hem pensat què estem fent, no? I en ocasions és prudent parar-se i pensar. El problema del sistema judicial és que parar-nos no ens podem parar perquè estem realment desbordats. Això enllaça amb la idea de que
crec que totes les persones que formem part del sistema penal compartim un objectiu i amb independència de quina sigui la nostra recepta per assolir aquest objectiu. Tothom està d'acord amb la bondat de la prevenció del delicte, tothom està d'acord amb la bondat de la reparació a les víctimes. D'acord? El que passa és que hem de ser conscients que la gent que està lluny de l'acadèmia, i probablement en paraules de la doctora Barona jo soc el del barro, diguéssim, la gent que estem lluny de l'acadèmia, hem de rebre coneixement de l'acadèmia. És a dir, tenim generadors de coneixement molt potents, i en el cas de Catalunya doncs parlo de les dades que facilita el departament o a través dels centres d'estudis jurídics o els graus de criminologia, fan estudis extremadament potents que arriben a conclusions auditades i verificades sobre les conseqüències en termes de categoria de les nostres actuacions en el cas. I si el que realment volem com a membres del sistema penal, que tenim per funció prendre decisions, aquesta és la nostra funció, si volem prendre bones decisions, no decisions correctes o incorrectes, o decisions que seran confirmades o seran revocades pel nostre superior jeràrquic, sinó decisions informades, hem de gaudir d'aquesta informació. Perquè, lamentablement, si aquesta generació de coneixements no es trasllada als aplicadors de la norma, exactament perquè estem generant coneixement. Perdonin per la provocació, però és així. És veritat que el legislador ha de ser destinatari d'aquest coneixement que genera, però també l'aplicador de la norma. Llavors, a mi em sembla una idea de la qual felicitar-nos, és a dir, que aquest sigui la gent i aquest document. Per altra banda, aquestes 15 mesures, suposo que jo tinc la legítima expectativa que la seva implementació sigui seguida, sigui estudiada, s'arribin a conclusions que permeti revisar, modificar, ampliar aquestes mesures i que els operadors jurídics aplicadors de la norma puguem prendre en consideració aquests resultats. Jo no dic que les nostres decisions siguin diferents. No m'atreveixo a oferir aquesta conclusió. Però sí que seran millors. Doncs, com a mínim, aquest mecanisme d'elaboració de l'estratègia i de seguiment de la seva implementació ha de permetre la presa de millors decisions, que probablement aniran a la línia de la mortalitat i de la reducció de la població penitenciària, perquè és el que indiquen les dades. Però si no disposem d'aquesta informació i no la integrem en el nostre procés decisori, probablement no estarem oferint la resposta que els justiciables es mereixen. Parlàvem també del segon bloc de mesures que segurament és el que més afectaria o afectaria potser els operadors jurídics, és aquestes doncs, que d'alguna manera ajudaran o volem que ajudin a prendre aquestes decisions més informades. No? Anem al tema de la presó preventiva durant el procediment. Primer, José Ángel, potser una entrada més teòrica, si vols. Quin lloc no té en un estat modern, en el marc de la globalització, la preventiva, no? La provisional? És a dir, teòricament, cap a on hauríem d'anar en això? Bueno, yo creo que Gemma lo planteó en la primera mesa de manera muy correcta. Las recomendaciones a nivel internacional nos apuntan siempre como una de las preocupaciones colectivas supranacionales a contener el uso de la prisión preventiva, a entender que ciertamente no podemos pensar que una parte muy importante del uso de la prisión tiene que ser para personas que simplemente estamos asegurando su presencia a efectos de seguir en el procedimiento penal. Y me parece sinceramente que, y creo que después seguramente saldrá porque está en el documento, vamos a hablar de monitoreo electrónico, creo que en 2024 hay efectivamente capacidad suficiente en términos de imaginación, de técnica y de implicación de actores como para encontrar soluciones mejores que el hecho de tener que estar recurriendo en determinados casos sistemáticamente a la prisión preventiva. El Estado español no está especialmente mal en ese terreno, quiero decir, ni Cataluña ni el sistema de la Administración General del Estado tiene las tasas más elevadas de prisión preventiva a nivel internacional. Eso tiene que ver también con algunas cuestiones que llevarían a matizar ese optimismo. Lo dijo antes Cristina Guerri, tenemos de las penas más largas en términos de cumplimiento, entonces es normal que tengamos un nivel de presos preventivos relativamente bajo. No estamos muy mal, pero eso no significa que no podamos seguir avanzando en líneas que han sido ensayadas en otros países, específicamente la cuestión del monitoreo electrónico, que es uno de los ejemplos que se tuvo en cuenta por parte del equipo de trabajo. Lleva 20 años implantado en Portugal, de nuevo, no es Noruega, es Portugal,
y lleva 20 años implantado este modelo y hay una serie de vías que se pueden perfectamente recorrer para que sigamos en la dirección de ese principio que debería ser las personas que no están condenadas no deberían de estar en prisión. Y si han de estar en prisión, que estén el menor tiempo posible. Y busquemos otras fórmulas que permitan cumplir los objetivos de la prisión preventiva sin tener que recurrir a la privación de libertad. Víctor, parlàvem doncs, precisament d'aquesta mesura, que és una de les mesures concretes, aquest pla pilot amb pulsera electrònica, tot el tema de la putacta, en què creus que pot ajudar o que pot reforçar a magistrats que com tu doncs esteu allà i heu de decidir en poc temps segurament i amb la informació que teniu sobre una entrada o no a presó? Bé, bueno, en primer lloc jo estic en l'audiència provincial, per tant jo soc dels pocs magistrats que tenim el luxe del temps en termes de resolució d'una situació personal. Vull dir, he passat per un jutjat d'instrucció, evidentment els temps són uns altres, tinc una mica més de capacitat de reflexió. A mi, respecte a la presó provisional, jo no vull enganyar ningú, a mi la presó provisional em sembla una mesura cautelar penal radicalment contrària a la presumpció d'innocència. Em sembla que fins i tot el nom és eufemístic, és a dir, dir-li presó provisional dins de presó preventiva. Em sembla que és més ajustat dir-li presó sense judici de ciutadans innocents. Això és perquè crec que ningú estaria en posar en discussió que és exactament el que és, que no respon a cap finalitat de tractament, que mentre els presos provisionals estan en aquests 200 dies de mitjana, si no m'equivoco, que estem presó provisional, els tenim allà, i perdonin la provocació, endreçats com jo tinc endreçada la roba d'estiu. És a dir, no estem fent absolutament res més que esperar que passi el temps i celebrar en judici. Això és el que estem fent ara mateix en termes de presó provisional. No estem oferint tractament, no estem fent més que assegurar el que és el propi procediment. De les diferents finalitats que justifiquen en termes de constitucionalitat l'adopció d'una presó provisional, no, aquesta estratègia només té incidència a una d'aquestes finalitats, que és en el risc de fugida. És a dir, en definitiva, estem autoritzant privacions provisionals de llibertat amb la finalitat de satisfer una necessitat del procediment, que és poder celebrar el procediment, poder executar la pena. No m'estenc aquí. El problema està que em dóna la sensació que aquesta finalitat que ens justifica en termes de constitucionalitat la posada en un centre penitenciari d'una persona innocent és una finalitat que ja teníem a la Constitució de Cádiz de 1812. És que ha passat molt de temps. És que la Constitució de Cádiz de 1812, que tenia normativa processal, incluïa la presó provisional per risc de fugida. I ens sembla que els temps han evolucionat i disposem d'uns mecanismes absolutament diferents dels que disposaven llavors. Fins i tot la fugida ha canviat. O sigui, tothom podem entendre que l'any 1820 algú agafés un carro i creués els Pirineus, provocava que aquesta persona no es pogués al marge de qualsevol tipus de procediment que es pogués portar a terme. Estem d'acord. Perquè resulta que han passat 200 anys des d'aquell moment. Val? Per altra banda, la presó provisional a mi em dona la sensació que pressuposa en moltes ocasions riscos de fugida que intueixo que probablement no s'hagin realitzat, però com no disposem de cap dada empírica que ens diguin què hagués passat si no haguéssim posat una presó provisional, no podem passar de l'àmbit de l'especulació, probablement. A mi em porta dues preguntes, i crec que són dues preguntes que com a sistema penal hem de fer. És a dir, quina tassa de fugida estem disposats a tolerar? Només tolerarem un zero de fugida? O el sistema penal té la capacitat de tolerar certa prevalença de la fugida en les persones sotmeses a un procediment? Primera pregunta, sembla una pregunta interessant. Segona pregunta, i aquesta és una pregunta molt més sagnant que ens hem de fer. Quin grau de sentències absolutòries estem disposats a tolerar de persones que han estat sotmeses a una presó provisional? Perquè probablement una incidència de fugida que desconeixem justifica privacions de llibertat prolongades en el temps que acaben amb una sentència absolutòria. I això em costa una mica de digerir. Per altra banda, tinc altres preguntes que em resulten molt interessants. Respecte a la població emigrada, és una pregunta que jo em faig a vegades, jo faig preguntes molt tontes perquè potser no arribo més. A mi em sorprèn molt que un ciutadà estranger sense arrelament acabi en centre penitenciari perquè no té arrelament i per tant pensem que s'escaparà, per després poder-lo expulsar quan dictem la sentència. Llavors, clar, és com molt estrany. És a dir, si aquí baixés un extraterrestre i intentéssim explicar exactament les nostres dinàmiques decisòries, no? És a dir, allò que avui em serveix per contenir una persona, a futur ens servirà per expulsar-la. Com a mínim, a mi em sembla que mereix un debat. Llavors, més enllà del nostre convenciment sobre o no l'eficiència o la necessitat o la proporcionalitat del mantenint de presons provisionals,
un criteri bàsic per a la seva reducció és oferir als operadors jurídics aplicadors de la norma, és a dir, els jutges en aquest cas, les fiscalies a l'hora de proposar-ho, mecanismes alternatius a l'engarjolament per evitar els riscos de fugida. A dia d'avui, a mi em sembla que hi ha ratlla amb la diligència deguda en la producció, la prevenció i innocència, que els poders públics no posin al servei del sistema penal mecanismes que permetin assegurar amb diferents intensitats que una determinada persona doncs, estarà vinculada al procediment. Un dels mecanismes que proposa l'estratègia és l'aplicació de processos telemàtiques. Tampoc estem inventant la sopa d'all. A Portugal fa 20 anys que dura. Nosaltres a la llei 1/2004 en matèria de protecció i assegurament de mesures cautelars de protecció a la víctima preveiem l'aplicació de processos de control telemàtic. Per tant, les estem utilitzant. A les llibertats vigilades estem utilitzant processos de control telemàtic. Per tant, no és una tecnologia que no existeixi ni que no sapiguem aplicar. És una tecnologia que no estem aplicant. És així. Llavors, crec que és una idea a celebrar la possibilitat de, dins del catàleg de mesures cautelars que ens permet la llei d'enjudiciament criminal d'adoptar, aplicant-la amb un criteri autorrestrictiu de només aplicar-la en aquells supòsits en els quals considerem concurrents els requisits de la presó provisional. És a dir, no fent un efecte d'ampliació en massa de, perquè com tenim una joguina nova, volem jugar-hi tots i ara anirem posant polseres pel món. És a dir, es tracta de limitar l'aplicació a aquells supòsits en els quals la presó ens pot resultar excessiva, però evidentment no tenim una altra mesura que ens permeti un assegurament igualment eficient. Llavors, a mi em sembla que és una idea molt interessant. I per altra banda, i en relació a les apotactes, que sembla una mesura que està aquí una mica desperdigada, i si l'apotacta és una mesura cautelar que a dia d'avui és pràcticament formal. És a dir, si algú funciona pels jutjats i tribunals, sabrem que l'apotacta, la majoria de les vegades, és un paperot així rebregat que porta un senyor a la butxaca, que li van posant uns sellos, que allò en moltes ocasions, no dic en totes, no és controlat i que no té cap mena de conseqüència al seu incompliment, en línies generals. Perquè com podem fer l'apotacta aquí, allà, a la comissaria del meu poble, al jutjat de guàrdia, no, això no té... tothom ha estat a jutjats que tenen caixes amb apotactes allà dintre que ningú està revisant. Llavors, si l'apotacta, com a mesura menys gravosa que la presó provisional, no té contingut i no és contenidora dels riscos de fugida, val? Llavors no hi recorrem res, no tenim res per sota de la presó provisional. La proposta que es fa és la següent, és a dir, si es fa un control biomètric de les apotactes, és a dir, que no requerirà tanta o no carregarà tant la feina dels jutjats, si tenim un registre central de les apotactes que permetrà dir qui compleix i qui no compleix les mesures apotactes, si en cas d'un incompliment d'una mesura apotacta aquest incompliment és comunicat a l'òrgan que ha imposat aquella mesura apotacta, val? I si em permeten reblar el clau, i no em tillin de punitivista, sinó de, i ho dic en els efectes de donar un contingut per ser alternatiu a la presó provisional, si tenim un control eficient de la mesura apotacta i un correcte requeriment de la persona a la que ha estat sotmès aquest mecanisme de contenció, probablement no complir les mesures apotactes pot ser constitutiu d'un delicte de trencament de mesura cautelar. I possiblement sigui motivador. Llavors, donar contingut a aquestes apotactes ens permetrà evitar presons provisionals i possiblement deixarem de generalitzar la seva imposició de forma immotivada. Perquè hem vist moltíssimes interlocutòries de llibertat en la que se posa una mesura apotacta amb la periodicitat que s'estableixi, 1/15, un cop al mes, cada dilluns, doncs tampoc es motiva expressament per què estem fent aquesta limitació de la capacitat deambulatòria concreta dos dies, que després utilitzem a l'hora de liquidar les condemnes. És a dir, allò té certa entitat. Llavors, proveir-nos o que l'estratègia ens proveeixi d'alternatives al mitjà penitenciari, que en alguns casos, evidentment, s'haurà de seguir recorrent, crec que pot reduir de forma substancial aquesta normalitat que es tenia a la presó una persona innocent. Jo em felicito que s'hagin inclòs i, tornant a la meva primera intervenció, espero que siguin objecte de seguiment per veure si efectivament aquestes mesures són eficients i si podem revertir la tendència de pensar sempre en la presó provisional per a les persones desarrelades. Uh-huh. Gemma, tenim un 20% de les persones que estan als centres penitenciaris que estan en aquesta situació, són unes 1.700 persones aproximadament. Quines dificultats a l'hora de plantejar tractament tenim amb aquests perfils? Perquè, clar, la presumpció d'innocència, malgrat tots els malgrats, hi és, i per tant, potser després queden absolts. Uh-huh. Sí, i lligat amb el que comentava el company,
de quin risc estem disposats a assumir, nosaltres treballem amb els penats amb un model de gestió del risc. I entenem que el risc mai serà zero, però sí que valorem a través de les eines que tenim quin risc hi ha en les persones de, en aquest cas, de trencar el compliment de la condemna, no? O el risc de reincidència, o el risc de conducta violenta. Tenim diversos paràmetres, però mesurem el risc. Amb els preventius, per donar compliment a la presumpció d'innocència, no valorem els riscos. I per què és important valorar els riscos? Perquè són els que ens permeten dissenyar els programes individualitzats de tractament per treballar, abordar aquells factors criminògens significatius en les persones que estan complint condemna. Per tant, amb els preventius no fem aquesta valoració i no tenim un pla de treball que proposar-los. Això no vol dir que no fem cap tractament, perquè sí, després us explicaré que fem altres abordatges de necessitats que no tenen a veure directament amb la comissió o amb la possible comissió d'un delicte. Però el no disposar d'aquests plans de treball amb els preventius, perquè aquests plans de treball van vinculats, són un compromís entre els proveïdors del tractament i el propi usuari, són un compromís de que si s'assoleixen determinats objectius de tractament que tenen a veure amb la modificació, amb la millora dels seus factors criminògens, es tindrà accés a determinats incentius que alhora són eines de gestió dels riscos, com són els permisos i l'accés al tercer grau. Per tant, en preventius el que ens passa és que no podem dissenyar aquest pla de treball i tampoc comptem amb aquests incentius o aquest compromís de l'organització amb l'usuari perquè se n'aprofiti i, a més, posi en pràctica això a l'exterior. O sigui, tot el que ha pogut aprendre a la presó a l'exterior, que és on ha de servir. I sí que en relació a que si proveïm alguna mena de tractament, clar, hi ha altres necessitats que no tenen a veure amb la comissió del delicte i que sí podem proporcionar, com són, per exemple, els programes de drogodependències. Podem oferir els preventius ajuda en aquest sentit. Ara bé, si això compensa el cost de tenir una persona a presó, jo també comparteixo que no, que hem de buscar maneres alternatives. Parlava de les pulseres i l'altre dia estàvem fent un càlcul, es farà un pilot, però estàvem fent un càlcul i la mitjana de temps que una persona està a presó preventiva són uns 170 dies, posem uns 6 mesos. 25 interns durant 6 mesos en presó preventiva costen 800, espereu que no em vull equivocar, 820.000 euros. 25 pulseres telemàtiques que substituirien almenys 25 interns, almenys, perquè pot ser que la fes servir més d'un, durant 6 mesos ens suposaria 180.000 euros de cost econòmic. Estem parlant de 640.000 euros d'estalvi. I això val la pena publicitar-ho perquè ajuda a molts sectors a veure les coses d'una manera diferent. També si en aquells casos en què, com deia el company, això no és per tothom, o sigui, serà quan, o sigui, la presó és per les persones que suposen un risc. Si els tractaments per a aquestes persones, que necessàriament no hi ha alternativa i han de complir presó preventiva, si els tractaments que proveïm des de la presó fossin acreditats i tinguessin continuïtat a l'exterior, també es permetria que això facilités que seguís complint la mesura cautelar a l'exterior si també tingués una conseqüència tenir-la en compte en la sentència o en el propi tractament de la persona. Aquí parlem, per exemple, en el cas de toxicomanies. Sí, de drogodependència, sí. Això, Víctor, vosaltres, quina valoració en fas, quina lectura fas tu d'aquesta proposta? S'ha apuntat abans. És a dir, el tema està que hi ha un salt del centre penitenciari i el medi comunitari
del qual no aconseguim una pervivència del tractament, una vinculació del tractament amb medi penitenciari amb el medi obert. Llavors, ens trobem en ocasions que hi ha l'intern que... Perdó, l'investigat que està en una situació de llibertat i arriba en llibertat de judici, la possibilitat de sotmetre's a un tractament de desintoxicació, de justificar que ha fet que ha anat a unes visites en un cas, de justificar fins i tot la seva abstinència, és molt més fàcil que el que està ingressat en un centre penitenciari. És a dir, perquè, en definitiva, el no garantir aquest salt, en moltes ocasions ens trobem en que no s'acredita un dels requisits que permet la suspensió de la pena per l'article 85. I això té a veure amb el treball que es pot fer. Jo em referia, evidentment, al treball de la classificació. O sigui, probablement un intern en presó provisional, si és coneixedor de que el tractament de desintoxicació que està portant a terme serà un tractament validat i reconegut, generarà un informe que podrà ser atès per prendre consciència de quina és la situació de consum de tòxics o en el moment de la comissió del fet delictiu o immediatament posterior, i que això li obrirà la porta a la valoració d'una suspensió extraordinària de l'article 85, pot ser, o es podria plantejar-se com a l'element motivador d'aquesta persona que no està fent un altre treball en centre penitenciari. I possiblement permetria evitar l'execució en el medi penitenciari de persones que tenen una problemàtica de toxicomanies que poden haver resolt en seu d'ingrés provisional. És una mica la idea aquesta, no? És a dir, aprofitar, si és imprescindible l'ingrés en centre penitenciari amb caràcter previ a l'enjudiciament, veure si, en el cas de problemàtica de tòxics, aquest treball pot repercutir tant en l'enjudiciament com en l'execució penitenciària. José Ángel, a nivell internacional, els tractaments, toxicomanies, quina és l'experiència comparada? I potser no sé si hi ha algun model de referència, algú que realment ho estigui fent molt bé i que també sigui cap on el model en el que ens podríem emmirallar en aquest sentit. Bien, a nivel internacional en general lo que se está haciendo en estos momentos en el ámbito de las toxicomanías es entender que básicamente afrontar la toxicomanía y estar en prisión son dos cuestiones que no son particularmente sinérgicas, sino que es necesario buscar soluciones en la comunidad, en el marco de todo lo que se puede inventar en las penas comunitarias para afrontar el verdadero problema, que es el problema de la toxicomanía. Esto, digamos, como medida penal o medida dentro del sistema penal. En términos más generales, me parece que hay una reflexión a hacer que es, bueno, se habla sobre todo por algunos partidos de que está volviendo el tema de las drogas, de que vuelve la heroína, que volvemos a situaciones parecidas a los años 80, etcétera. Obviamente eso no tiene ningún sentido, entre otras cosas porque los años 80 era heroína más sida y si no tienes esa combinación lo que estás viviendo es algo distinto, ¿no? Pero sea como fuere, si tal cosa sucediese y está sucediendo en el ámbito del fentanilo y estamos viendo por la televisión documentales de lo que está pasando en Estados Unidos con el fentanil, etcétera, creo que uno de los elementos particularmente positivos de este tipo de procesos, sobre todo en el caso del fentanil, es que estamos teniendo la oportunidad, espero que podamos tener la oportunidad de enmendar un error histórico. El error histórico de haber entendido que la epidemia de una droga, en este caso la epidemia de la heroína, era básicamente un problema de orden público, cuando es básicamente un problema de salud pública. Claro, la epidemia del fentanilo ha dado la oportunidad para enmendar efectivamente ese error. No se está afrontando como una cuestión de orden público para gestionar en términos de encarcelamiento masivo, sino como un problema que es lo que es de salud pública, de adicción. Y las herramientas que tenemos que tener para luchar contra las adicciones, incluso en casos en la que se trata de personas que debido a las adicciones están implicadas en problemas de comportamiento antisocial o incluso comportamiento delictivo, no pueden ser en primer término de ninguna manera las herramientas penales. Tienen que ser todo un otro conjunto de políticas sociales, sanitarias, que son la verdadera respuesta al problema. Entonces creo que ahí es donde hay que enfocarse. Incluso si ahora vamos a agarrar, incluso si fuese cierto, que volvemos a una nueva crisis de la heroína, que como digo, creo que es claramente hiperbólico, el elemento que habría que colocar encima de la mesa es que cualquier crisis, cualquier epidemia en materia de adicciones es sobre todo un problema de salud pública. Y es desde ahí donde tenemos que articular todas las respuestas. Gemma, nosaltres ara mateix com plantegem aquest abordatge? Nosaltres tenim entre un 60 i un 75% de les persones que estan a presó que aquestes dades són a través de l'enquesta a nivell nacional de l'ESDIP,
que aquest percentatge que us comentava, que consta que estaven consumint abans de l'ingrés a presó. No en tots els casos és un factor que tingui a veure necessàriament amb la comissió dels delictes, però sí amb molts. Llavors, ara mateix tenim entorn un 25% de la població que està rebent programes de drogodependències, que es treballen des de models de reducció de danys, com intercanvi de xeringues o de programes de manteniment amb metadona, o sota el model de lliure de drogues, que és el que proporcionen els equips multidisciplinaris de tractament penitenciaris. Ben aviat, a través de, en el marc de l'acord que s'ha signat amb el Departament de Salut, ben aviat el grup de treball mixte que ha estat els dos últims anys treballant el tema presentarà el document del model integral d'abordatge a les drogodependències. I ha de suposar el desplegament d'una millor cartera de serveis per atenció a aquesta necessitat. I jo crec que pel que fa a l'experiència que tenim als penitenciaris està molt consolidada de treball, de model de treball d'intervenció sota el paradigma del model lliure de drogues, però sí que crec que hem de fer un esforç en no utilitzar tampoc els programes de tractament, i enteneu-me amb la prudència, però no utilitzar-los també de manera punitiva. És a dir, quan una persona està en programes, sigui de drogodependències, siguin d'altres tipus especialitzats, no es pot utilitzar els resultats que hi hagi en aquell programa a la finalització del mateix per decidir si està en condicions de sortir o no sortir o progressar de grau. Els programes signifiquen dotar d'eines a les persones per enfrontar-se amb els seus problemes d'una manera més eficient, i això només es pot posar a la pràctica a l'exterior, que és on aniran a viure. Per tant, hem de canviar, i en aquest sentit també estem treballant, per al concepte de proveir tractament, no en un sentit de garantir-nos que com ja ha acabat doncs ja pot començar, sinó que s'ha de posar en pràctica allò après a l'exterior mentre s'està fent aquest tractament. Llavors, hi ha qüestions com, per exemple, quan una persona està en un programa de drogodependències, si hi ha controls analítics sota el model que estem treballant, si dona positiu, tallem les sortides a l'exterior. Hi ha certs automatismes que ens hem de replantejar i han de canviar, perquè tots, bueno, els tècnics sabem que quan hi ha un problema de drogodependència, la mitjana de recaigudes és de 5, abans no s'assoleix una abstinència ja definitiva. Per tant, hem de jugar, en el sentit, enteneu-me, hem de treballar amb la recaiguda, amb el risc, i hem de donar una... També aquí hem d'introduir l'òptica d'apertura, d'obertalitat en els programes que nosaltres proveïm. Hi ha una altra qüestió que té a veure precisament amb el medi obert, que és la revisió o l'actualització del CIMO. Pots explicar breument, per si algú no hi era a l'inici, què és el CIMO, que és un protocol pioner que vam implantar aquí a Catalunya fa uns anys, i una mica en quin sentit l'hem revisat o l'actualitzem. Vale. El CIMO, jo no sé si l'audiència, no vull ser massa tècnica ni reiterativa, el CIMO és... Nosaltres, quan una persona està penada, se l'ha de classificar inicialment, no?, amb algun grau de tractament. I això es fa històricament s'ha fet en els centres ordinaris de penats en segon grau, o quan estan preventius i passen a penats, al centre de preventius. Clar, això suposa que o bé ja estaven preventius, o bé hi ha una sentència, hi ha un ingrés voluntari en un centre ordinari, on hi haurà com a màxim 2 mesos d'observació i se'l classificarà amb el grau que correspongui. El CIMO, o sigui, la classificació inicial en medi obert és perquè en determinats casos, els casos que són primaris penalment, amb les condemnes... Espereu que jo, que m'ho sàpiga, que no m'equivoqui en res. Amb condemnes menors de 5 anys, abans, ara us diré els canvis, amb delictes que fossin almenys
tan antics de més de 2 anys anteriorment i que, quedant exclosos determinats delictes, terrorisme, llibertat sexual, violència de gènere o domèstica, que fossin primaris penitenciàriament, aquests casos es permetia que en lloc de passar per tot aquest procediment d'ingrés en un centre ordinari, estar 2 mesos d'observació, que un equip faci una proposta, que la direcció general resolgui, bla, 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 que això poden passar 3 mesos, en aquests casos, amb aquestes característiques, facin una entrevista prèvia de filtratge a través dels serveis socials territorials, perquè si es constata que tenen aquests requisits, facin un ingrés en un centre obert on no anaven mai els penats pendents de classificar, facin un ingrés en un centre obert on d'una manera molt àgil, en una setmana, es pugui fer l'estudi, proposta i resolució amb tercer grau, amb tercer grau de tractament. És a dir, que persones que tot el que, imagineu tot el que pot suposar per una persona un trencar amb tots els àmbits de la seva vida normalitzada, com són aquests casos, per entrar 3 mesos mínim en una presó, pot buscar la manera de disposar d'una setmana per poder retornar a la seva normalitat, que són aquests casos. Mm-hmm. Això és el CIMO. Va començar el 20 com a, el 2020 com a projecte pilot i ara tenim una trajectòria de ja 3 anys que han passat 124 casos. D'aquests 124 casos no hi ha hagut cap cas de reincidència delictiva, només un cas que la causa va quedar absolta, per tant no hi ha reincidència, hi ha hagut 3 regressions judicials i sí que n'hi ha hagut 2 de segon grau per involució de conducta. I aquests resultats ens han permès fer més flexible, obrir més possibilitats, aquesta possibilitat de classificació inicial en tercer grau, que és, ja hem, no hem limitat que el delicte sigui de abans, com a mínim, de fa 2 anys, i ho hem obert a casos de reincidència, però que hagin sigut excarcerats d'aquella condemna en tercer grau o en llibertat condicional, perquè s'entén que no, el risc és baix. José Ángel, a nivell també internacional, el tema de medi obert ha sortit també abans a la primera taula, però sí que m'agradaria aprofundir una mica en quines són les avantatges que presenta i també a nivell de política comparada, doncs, què és el que estem veient o quines experiències també ens poden servir com a referència. N'hem parlat una mica, però si pots aprofundir una mica més. Salió en la primera mesa. Básicamente, en el ámbito escandinavo hay una, siempre ha habido una apuesta muy seria porque la semilibertad sea la forma normal de cumplimiento. Claramente, los países escandinavos, no todos, Dinamarca lleva una orientación distinta por otra serie de razones. Suecia, Finlandia y Noruega son modelos a seguir en términos de ampliación constante del número de personas que están cumpliendo en medio abierto y que esa sea básicamente el modelo normalizado de cumplimiento y lo que nosotros denominamos el sistema ordinario sea la excepción. Hay otros países que claramente no están en esa dirección y eso es, de alguna manera es un problema. De alguna manera podría ser un problema en el contexto español y el contexto catalán, porque los países de nuestro entorno están en una dirección distinta. Francia, Portugal, Italia, con matices entre ellos, no están por una obertalidad, ni por una reducción, ni por nada semejante, y tampoco están por apostar por la ampliación de la semilibertad. En este sentido, de alguna forma somos una excepción a nivel regional, pero me parece que esto no debería ser un problema, porque efectivamente en el centro y en el norte de Europa tenemos muchos ejemplos que están caminando en esa dirección con políticas públicas que diseñan exactamente los mismos objetivos. Puede ser que de alguna forma las medidas concretas que estén plasmadas, no, de alguna forma no, van a ser distintas porque hay un análisis de cada realidad, pero si uno agarra en estos momentos documentos semejantes del gobierno irlandés, por poner un ejemplo, se encuentra que los objetivos son sustancialmente los mismos. Apostar por la penalidad comunitaria, apostar por el regímenes de semilibertad, apostar por la reducción de las tasas de encarcelamiento. Entonces, el hecho de que nosotros tengamos aquí a 150 kilómetros un país que está lleno de una dirección contraria, que en Portugal hay
claramente tendencias contradictorias, que en Italia también hay un crisol de tendencias que apuntan en diversas direcciones, entre otras porque hay un gobierno de extrema derecha, y que ahí aparecemos con una especie de anomalía regional, no debería de desanimarnos a la hora de decir, bueno, pero es que hay modelos que se pueden seguir y esos modelos están demostrando que tienen capacidad en términos de reducir la delincuencia, de tener sistemas penitenciarios y penales más garantistas y de no crear más miedo al delito. Entonces, realmente hay experiencias que se pueden seguir sin necesidad de decir, bueno, no todos los países lo están haciendo, sí, pero hay muchos que sí lo están haciendo. Uh-huh. No sé si voleu afegir alguna qüestió més abans de passar el torn de paraula també al públic. Per mi podem... Jo voldria afegir una cosa que... Quan comentàvem que l'encarcerament d'una presó preventiva dels estrangers, uh-huh, per aquesta incoherència o aquesta situació tan paradoxal, no? per després expulsar-los, les dades empíriques avalen que no hi ha diferències significatives de reincidència entre estrangers i nacionals. El que tinguem més població ara estrangera que anteriorment és perquè ha canviat la composició de la societat en general, uh-huh, i perquè aquesta gent sovint, els estrangers, es troben en situacions més desafavorides. Sí. Però els nivells de reincidència són diferents. Sí, una dada al respecte. Vull dir, perquè al final... Sentim molt, se sent el discurs públic, no? La vinculació entre per nacionalitat i delinqüència, estrangers i delinqüència. Jo quan vaig als llocs procuro informar-me, no? Vaig fer una recerca al Google. I clar, a Catalunya tenim 1.250.000 estrangers. Això és la població estrangera que tenim, 1.250.000. A final de desembre teníem 4.004 estrangers encarcerats, em sembla, que les dades que facilitava el departament. Això representa que estrangers a Catalunya que cometin fets delictius, i agafem la dada de gent encarcerada, és el 0,3%. És a dir, al final el 99,7% no cometen fets delictius. És a dir, em sembla que és un debat que si bé pot tenir algun tipus d'incidència en termes de prevalença o de la prevalença considerant que correspondria en base a la prevalença d'estrangers en societat respecte a la prevalença d'estrangers en centre penitenciari, que pot ser multifactorial i moltes vegades vinculades a criteris extremadament diferents que la nacionalitat, perquè si comprem el discurs d'aquesta prevalença, jo faig una gran proposta de reducció de delinqüència, que és expulsar tots els homes d'Espanya. Llavors expulsem tots els homes d'Espanya i llavors la delinqüència caurà en picat, perquè l'estadística demostra que el que tenim a la presó són homes. Llavors, permeti'm la broma, però és que en definitiva em sembla que és qüestió de posar els debats en el seu just lloc. I en ocasions, si mirem la dada i no escoltem el nostre cunyat per Nadal, probablement enriquim el discurs. Sí? Vols fer un, per tancar, vols fer un afegitó? Doncs si algú del públic vol llançar alguna qüestió. I si no, doncs... miri, doncs aquí, Roser. Sí. No és una qüestió, només és un comentari. El fet que... he sentit moltes comparacions als països nòrdics, el bé que ho fan i tal, i penso que en alguns moments, fins i tot, ens podem felicitar perquè ho fem millor que ells. Moltes d'aquestes polítiques penitenciàries nòrdiques tenen per principi que primer s'ha de passar pel règim ordinari. Sí que després s'arriba i hi ha un percentatge de medi obert important. Però, per exemple, i corregiu-me els experts, si no estic equivocada, la Finlàndia, la perfecció de Finlàndia, diu que primer has de passar pel segon grau. Amb això els hem passat la mà per la cara. Molt bé. Alguna qüestió o comentari més? Mire. És un comentari també. I és que estamos tratando con personas. Las personas son muy complejas. Y la lectura de datos hay que tener mucho, mucho, mucho cuidado. Hace poco, hace unos días, nos comunican a Fiscalía que va a quedar en libertad un señor que no ha pasado por la libertad condicional, que no ha pasado por el tercer grado, que ni tan siquiera ha tenido permisos.
Y se podría pensar, la administración penitenciaria, los jueces y los fiscales están locos, porque estadísticamente lo bueno es que hubiese tenido permisos, hubiese estado en tercer grado y hubiese pasado por la libertad condicional. Claro, resulta que era un psicópata nazi sin ningún tipo de arrepentimiento. O sea que los datos hay que tener cuidados y mesura, porque estamos hablando de personas y las personas somos muy, muy complejas. Además, gracias. Sí, Gemma. Sí, tienes toda la razón. Lo que pasa es que el caso que estás explicando es extraordinario. Es decir, son casos que tenemos un procedimiento de excarcelación para este tipo de casos, extremando en la medida de lo posible pues la prevención o las precauciones, ¿no? Pero, como te decía, la medida del riesgo por la cual pasan todos los internos penados y clasificados tiene una curva en la cual estos casos representan un extremo y los de muy bajo riesgo. La curva no es así. Es decir, la inmensa mayoría de los casos que hay en prisión tienen riesgo bajo. Entonces, nosotros, amb el pla de xoc de recuperació d'aquests indicadors d'obertalitat que tu comentaves, de permisos, de tercer grado, vamos a centrar-nos en los riesgos bajos, porque tenemos un gruix de població amb aquesta situació, amb el qual el risc és mínim, que ens permet recuperar el treure a fora la gent. Mm-hmm. Hi ha una altra qüestió per allà al fons? Sí. Volia fer una reflexió sobre l'aplicació de les pulseres telemàtiques com a alternativa a la presó provisional. Com algun company del sistema van tenir la possibilitat de visitar Portugal i veure com funcionava, i volia fer una reflexió sobre el tema. L'ha comentat molt bé el magistrat, que el que no pot convertir-se és una eina més que faci que els que estan dintre continuïn en presó provisional i persones a les que no aplicarien la presó provisional li apliquem la pulsera. Sí, això està claríssim. Això és la primera reflexió. Si no ha canviat la legislació portuguesa en aquesta matèria, la seva norma obligava a que l'aplicació de la pulsera fos a proposta del sistema penitenciari. És a dir, que l'equip tècnic valorés que era un cas alternatiu d'aquesta mesura. D'aquesta manera, sempre era una reducció efectiva de la gent que estava a presó, no l'increment de les persones submeses a control judicial o social, que és un típic quan apliquem alternatives a la presó, que no sempre disminueix la població penitenciària, sinó el que fan és créixer la població en control social. I dos, les pulseres, el control telemàtic és un control adequat pel seguiment i informació de les persones que el porten. Com risc de fugida, no redueix el risc de fugida, perquè una vegada aplicat, la persona pot salsar-se-lo en qualsevol moment. I, per tant, també s'ha de jugar en el sentit de saber quina informació donen les pulseres. I, per tant, no hi ha una expectativa. Però com a alternativa real, només pot ser a proposta del sistema penitenciari. Si no, no serà una reducció. Gràcies. Jo simplement per recuperar la meva intervenció al respecte. Jo he fet dues precisions molt clares quan plantejava parlar de pulseres. I bàsicament la més important és l'estàndard autorrestrictiu en la imposició de les pulseres. És a dir, jo he plantejat la pulsera en els termes de mesura menys gravosa per aquells supòsits que podria ser adequada una presó provisional. És a dir, perquè si no generem l'efecte d'ampliació a la xarxa i ens emportem amb les pulseres gent que no estaria allà. I no està pensat per això. I dos, i recuperar la idea de sistema penal i de generadors de coneixement sobre el sistema penal. És que jo vull que quan es faci el pilot sobre pulseres hi hagi gent observant com s'apliquen les pulseres, que extreguin conclusions i que es les facilitin al sistema. Perquè probablement, si entrem en el viatge de com tinc un aparell nou, l'aplicaré a supòsits, a veure què passa, per si de cas, la pulsera no s'obre, que això ens ha passat en alguns casos amb control telemàtic de no aproximació amb mesures cautelars en matèria de violència sobre la dona. Aquesta
vigilància i estudi, i dit en el millor dels termes, crec que pot també ser un mecanisme de contenció d'aquesta aplicació excessiva de les polseres. Però, en tot cas, depèn molt de la capacitat autorrestrictiva del jutge tribunal que imposi. José Ángel, volies fer un... Sí, de hecho, me parece especialmente pertinente este comentario porque, efectivamente, la experiencia portuguesa en 20 años tiene muchos claroscuros. Se ha mencionado en el trabajo de desarrollo del plan que efectivamente hay una experiencia de hace ya mucho tiempo que hace que realmente no se esté inventando nada, o sea que realmente no pueda nadie pensar que lo que se está haciendo aquí es alquimia, sino que hay un camino que está abierto y que ha sido transitado. Y creo que uno de los elementos interesantes de la experiencia portuguesa o de cualquier otro país es que cuando tú sigues un camino que hace 20 años que está abierto, tienes la perspectiva para saber qué ha ido mal y qué ha ido bien. Y efectivamente, en el caso portugués hay muchas cosas que no han ido bien. Es cierto, además, que las circunstancias en las que esta medida se toma eran totalmente diferentes a las que estamos en este momento en el Estado español, pero también es cierto que el hecho de que no haya sido una invención de la semana pasada nos permite indagar en detalle. Y uno de los elementos, aparte del que tú has comentado, que me parece especialmente, digamos, no particularmente luminoso de la experiencia portuguesa, es que fue una medida que se adoptó la noche a la mañana sin diálogo con los operadores. Vuelvo a un elemento que se mencionaba, ha sido mencionado en las diversas mesas esta mañana en diversas ocasiones. Uno de los elementos más importantes de este plan es que es un plan que se sustenta no solo sobre un diagnóstico fino de qué estamos hablando y cuál es la realidad en la que vamos a trabajar, sino a partir de un proceso de diálogo, a partir de un proceso de gobernanza, de construcción de política pública entre diversos tipos de actores, ¿no? Decía Chema antes, claro, esto en vez de ser separación de poderes, es colaboración de poderes. Efectivamente, una de las partes más negativas de la experiencia portuguesa es que eso no se hizo. Y eso generó, y está un poco en el sustrato de lo que tú planteas, un problema porque había diversos operadores que no creían en la medida, que no la aplicaban y que efectivamente estaban laminando sus potencialidades. Esperemos que esa y las demás medidas, tal cual han sido diseñadas en este plan, efectivamente se implementen mediante un proceso de diálogo constante, de implicación de todos los actores que forman parte de algo que es un sistema, que es el sistema penal. Hi ha una darrera... Sí, sí, no, només volia afegir un detall que quan estem parlant sempre de, quan estem parlant sempre de sistemes comparats, tenim una experiència, penso, extraordinària a Europa en els últims 25-30 anys, que és observar tota l'evolució que han fet els països que estaven a l'exòrbita soviètica, dels països de l'est, potser llevat Hongria i Polònia per raons òbvies, doncs que són exemples boníssims. Sí. Actualment els països bàltics, Eslovènia, podríem citar molts, té experiències que són molt inspiradores, que estan basades en una qüestió, a més, que penso que és fonamental, i és que partien d'una situació fundacional i en aquesta situació fundacional hi havia un consens de que s'havia, precisament de que era tan dura la situació, de que s'havia d'actuar i s'havia d'actuar eficaçment, mirant cap allà també, perquè hi ha molta cosa a aprendre de gent que fa 30 anys pensàvem que no teníem res a aprendre. Sí? Sí. Vinga, José Ángel, sí. Si hi ha més preguntes, no. No, jo crec que no. Vinga, tanquem amb aquest feixito. Moltes gràcies, perquè jo crec que tens tota la raó. Efectivament, està havent processos en els països de l'est que deberían ser objeto d'atenció. Dos matices, de totes formes, que, digamos, limitan la aplicabilidad en otros contextos. Uno de ellos, un elemento fundamental en esos procesos es el propio monitoreo a nivel de las instancias supranacionales, tanto Consejo de Europa como Unión Europea. Claro, cuando nosotros entramos en la Unión Europea nadie se metió demasiado en qué es lo que estábamos haciendo con la prisión, básicamente porque a la Unión Europea en aquella época no le interesaba lo que uno hacía con las prisiones. Esto ha cambiado y los países del este se incorporan a la Unión Europea con un proceso de intervención supranacional respecto a cuáles son las políticas que tú estás desarrollando. Y ese es un factor que ciertamente ha condicionado bastante el nivel de innovación que se ha dado en esas latitudes. Segundo elemento que dificulta el hecho de que nos podamos inspirar. Los países del este de Europa tienen niveles de migrantes en prisión muy bajos. Polonia, por ejemplo, no llega al 2%. Entonces, claro, eso configura una situación distinta. Eso no significa que no haya dinámicas de racialización, incluso de racismo, el propio sistema penal, proyectado sobre otros sujetos, básicamente sujetos rom, ¿no? Pero, claro, eso dificulta un poco, porque cuando a la ecuación le sumas
la condición de persona en situación irregular y la presencia ominosa de la posibilidad de expulsión, estamos en un proceso distinto, ¿no? Entonces, creo que ahí hay un elemento, y de hecho, retomando lo que se decía sobre Escandinavia, creo que uno de los elementos especialmente tristes de la experiencia escandinava, porque tampoco efectivamente vamos a decir que todo está muy bien, es que están caminando hacia sistemas de apartheid dentro de prisión. Hay una prisión para extranjeros y hay una prisión para nacionales. Incluso, ojo, no en términos simbólicos o retóricos, hay una prisión para extranjeros y hay una prisión para nacionales que son distintas, funcionan distintos, están en lugares distintos y tienen arquitecturas distintas. Efectivamente, no todo lo que hay por ahí es inspirador y esperemos que Cataluña pueda por sí misma inspirar otros lugares. Doncs vinga, amb això tanquem. Gràcies.